Bona tarda a tothom. Soc l'Eulàlia Pla, la subdirectora de recerca i de formació en alta direcció de l'escola. Ja em coneixeu tots els que esteu fent el mòdul, però avui és una activitat oberta del pla de desenvolupament directiu que estem fent a l'escola. I tampoc m'estendré gaire perquè la majoria dels que esteu aquí sou persones que esteu cursant aquest mòdul i, per tant, aquesta presentació ja m'heu sentit amb cadascuna de les activitats obertes que fem. Anirem al gra i donarem de seguida pas a aquesta taula rodona que tenim aquí, que és una taula rodona de luxe, a més això cap a una administració intel·ligent, penso que obrirà molt de debat i que serà realment interessant. La presentació específica de cada ponent la farà l'Olinda Ania, que és codirectora d'aquest mòdul, juntament amb l'Agustí Cerrillo, que és doctor en dret administratiu de la Universitat Oberta de Catalunya, i són els creadors, juntament amb l'escola, de tot aquest mòdul, que realment us convidem a participar en la segona edició que farem també durant el 2020, perquè està sent un èxit de participació i de ponents que hi té. Olinda, si vols començar a presentar els ponents, tu mateixa, perquè així començarem més aviat. Gràcies. Moltes gràcies, Dani. Bueno, bona tarda a tots i a totes, benvinguts, benvingudes en aquesta taula rodona que, com deia la Lali, és una taula realment de luxe. El títol de la taula que hem posat vers una administració intel·ligent, en realitat ja ens està indicant que estem parlant d'un horitzó, de cap on volem o cap on està anant aquesta administració pública. Els temes que plantejarem als ponents a la taula, i els que agraïm de nou la seva participació, és què cal entendre per una administració intel·ligent, en quin moment d'aquest camí, d'aquest horitzó cap on anem, ens trobem, quines estratègies i quins són els instruments necessaris per anar-hi, com apoderar la ciutadania en aquest entorn digital i d'administració intel·ligent, com incorporar la visió ètica en aquesta administració intel·ligent i, sobretot, i en l'entorn aquest de formació directiva en què ens trobem, quines són les competències, quines són les habilitats que requeriran els servidors públics i en especial els directius públics per a fer front a tots els reptes que l'administració intel·ligent ens depara, no? Sobretot la personalització dels serveis, la interoperabilitat, la seguretat o la governança de les dades. Per intentar donar resposta, hem convidat el David Puentes, la Marga Bonmatí i l'Ascen Moro, que ara us els presentaré. De nou, gràcies, per participar i sobretot per compartir amb nosaltres tot el vostre coneixement. Començaré, els presentaré a tots tres. Al final diré una mica com hem orientat la taula i el que farem, faran unes intervencions cadascun d'ells i al final de la sessió obrirem el debat. Arriba l'Agustí Cerrillo, codirector del mòdul de formació directiva. Bona tarda. Bé, en primer lloc us presento, per ordre d'intervenció, el David Puentes Jurado. Ell és enginyer en telecomunicacions i en electrònica, màster en project management i màster en tractament digital del senyal. Ha realitzat postgraus a IES i ESADE i actualment està realitzant la tesi doctoral. Ha desenvolupat la seva trajectòria professional en el sector privat i públic en diferents àmbits: cultura, entreteniment, esdeveniments, sistemes de control, museologia, esport i innovació. És un home molt renaixentista, abasta moltes coses. A la Generalitat ha estat CEO del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, director de Desenvolupament Corporatiu i Comunicació del CETITI i actualment és coordinador de l'Estratègia Catalana d'Intel·ligència Artificial que impulsa el Departament de Polítiques Digitals juntament amb el Departament d'Empresa i Coneixement i la participació de la resta de departaments. Seguidament intervindrà Marga Bonmatí Pérez, enginyera informàtica per la Facultat d'Informàtica de Barcelona de l'UPC. Sempre ha treballat en el sector de les TIC, tant a l'empresa privada Siemens IBM i fa més de 20 anys a l'àmbit de l'administració pública, al Departament de Justícia de la Generalitat, a l'UPC i la majoria d'aquests anys a l'Ajuntament del Prat de Llobregat. Des de juliol del 2008 és directora del Consorci Administració Oberta de Catalunya,
des d'on treballa per l'impuls de la digitalització de l'administració pública, per la simplificació, per l'eficiència i sempre orientant els serveis públics a la ciutadania. Moltes gràcies. I en tercer lloc, i en darrer lloc, la parlarà la Maria Ascensión Moro Cordero, coneguda per Ascen Moro, no? Sí. Sempre. Ella és llicenciada en Filologia i graduada en Dret per la Universitat de Barcelona. Treballa a l'administració local i actualment és responsable de la unitat de gestió del coneixement i qualitat des de fa més de 18 anys, oi? I desenvolupa funcions relacionades amb la revisió, simplificació i automatització de processos, administració electrònica, planificació de la formació contínua, atenció ciutadana, seguretat de la informació i protecció de dades personals, gestió documental i moltes altres coses relacionades amb l'administració electrònica. I a més és delegada de protecció de dades i responsabilitat directa de l'Oficina d'Atenció Ciutadana. És autora de diversos articles i publicacions sobre administració digital, reforma de l'administració electrònica i protecció de dades. I també ha participat com a ponent amb nombroses jornades i congressos. També moltes gràcies. El David, a la Marga i a l'Ascen els hem demanat que ens obrin la mirada, plantejant aquells elements de context i de debat més rellevants i que ens ajudin a entendre què és això de l'administració intel·ligent, quins són els principals reptes i quines són les oportunitats que ens planteja aquesta administració cap a la que estem anant. I ho hem fet, al David li hem demanat que aquesta visió es la faci des d'un punt de vista més estratègic, com a coordinador de l'Estratègia Catalana d'Intel·ligència Artificial. A la Marga Bonmatí, com a directora de l'AOC, que ens parli d'una visió més propera, més operativa, de les noves maneres de fer, de treballar, de relacionar-se les diferents administracions, amb quines eines, amb quins instruments. I a l'Ascen Moro li hem demanat que ho faci des de la visió local més propera, aquella administració més propera i una relació més directa amb la ciutadania i, sobretot, quines són les estratègies que s'estan fent servir per involucrar, per apoderar aquesta ciutadania en aquest nou entorn digital. Cadascun d'ells tindrà uns 20 minuts, 15-20 minuts, per donar la seva visió. Al final de cada intervenció els he proposat que s'interpel·lin entre ells i crec que tindrem temps suficient per al final de la sessió poder obrir el debat. Jo ja aquí acabo, cedeixo la paraula, ja passo la paraula al David en primer lloc i doncs ja obrim la taula. Moltes gràcies. Hola. Bé, jo la faré de peu la presentació sense ulleres perquè sóc molt tímid i em poso molt nerviós. I com sóc miop, doncs així no veig aquí ni davant i puc xerrar tranquil, no? Jo en principi no havia d'estar aquí la Joana Barbany, que és la directora general, però bueno, ella no puc venir i amb molt de plaer doncs, i agraïment doncs, faré aquesta petita intervenció, no? Primer, jo us parlaré de com veig jo la innovació a l'administració pública des del punt de vista més tecnològic. Després també us faré una ràpida visió del que és intel·ligència artificial i de les tecnologies digitals avançades i després us parlaré una miqueta de com hem enfocat l'estratègia catalana d'intel·ligència artificial i com podem abordar doncs, aquesta estratègia des de l'administració pública catalana. No? Quan em van demanar doncs, que vingués a parlar sobre administració pública, innovació, intel·ligència i temes cognitius, doncs, em vaig buscar documentació de gent que sabia molt més que jo sobre aquests temes, no? I vaig pensar que fer una presentació divertida perquè són les 4 de la tarda, tots estem molt cansats i costa arrencar i l'únic que friqui, no? Segurament el 40% de vosaltres esteu pensant què ens explicarà aquest friqui. El 73% de vosaltres teniu un mòbil que és sistema Android i la resta teniu un Apple, no? Dels que teniu Android, segurament el 70% teniu Samsung i la resta teniu Huawei. I segurament m'hauré equivocat amb un 10% del que he dit. No? Això no és ser molt intel·ligent ni tindre una visió molt àmplia de les coses, sinó que simplement estadística, que és la base de la intel·ligència artificial. No? Estadística i matemàtica. Tot això ho veurem ara. Aquesta imatge no és el Gran Hermano, és el 2001 l'Odissea de l'Espacio, és el HAL, que és aquell ordinador que controla tota la nau aquesta especial,
i diuen els friquis, com jo, que això es grava, no? Sí, sí. Ai, Déu meu. Bueno, doncs que el... pues no sé si serà per a posteritat o no. El HAL, si resteu una lletra a cada a l'H, a la A i a la L, surt IBM. Això és una petita fricada, doncs, que m'ha de comentar i que m'ha de pensar, no? Bé, què entenem per govern? Què entenc jo per govern? No? Jo no entenc molt el govern, però vaig trobar aquesta frase d'Aristòtil que diu no fa falta que tingueu un govern que sigui perfecte, hem de ser pràctics. Val? I això és una frase, una idea que, doncs, que sempre des del punt de vista tecnològic sempre tenim. No? I una frase bastant més actual i també a l'hora divertida és aquesta. La intel·ligència és un procés cíclic que quan passes d'allà es torna a ser tonto. Això és veritat, vull dir, i de fet ara veureu un exemple, un vídeo una mica així divertit que us hem preparat, doncs, perquè vegueu un exemple clar, no? Playing jazz. Playing jazz. Smoothie. Making smoothie. Calendar. No meetings today. Remember, dentist at 9:30. Fire off. Fire off. Open door. Door open. And we're gonna do one more. Oh, yeah. Open door. Wrong voice command. Open door. Wrong voice command. Open. Open door. Repeat that. Open door. I didn't understand that. Hey, open door! Play on the floor. Sink on the floor. Ink it on the floor. Open the door! Wrong. Open the door! Error. Hey, you there? Would it rock? Open door. Open door. Open door! Open door! Higher. Higher volume. Higher. Fire! Fire! Bueno, això és un exemple del que passa quan passa de llest, no? Aquí. Això està aquí. Vale. Bueno. Perdoneu, a veure, a l'any 2016 vam estar a Londres, la primera trobada d'intel·ligència artificial, i es van convidar a parlar de Generalitat i de l'intel·ligència artificial. No? I la conseqüència de tot això va ser una sèrie de preguntes que ens vam fer. No? Primer, estem aquí sota, veieu les noves tecnologies, que aquí està el meu company Alex Rostoy, que és el director de 5G del departament, sobre tecnologies disruptives. No? Tenim... cada una d'aquestes tecnologies són disruptives perquè impliquen canvis en el model de relació i de procediments d'actuar. No? Alhora, tot això es complica molt més i és exponencialment molt més complicat quan totes aquestes tecnologies es barregen. Tenim els drons, tenim el 3D printing, el 5G, la mobilitat, el blockchain, l'IoT, l'AI, la intel·ligència artificial i el cloud computing. No? Llavors, les preguntes que ens plantegem és, tenim una ciutat que és completament digital. Els ciutadans es mouen amb mòbils i busquen serveis amb respostes 24/7. Som nosaltres un govern digital o l'únic que fem és digitalitzar documents? La regulació, i parlo només d'intel·ligència artificial, està preparada per regular i legislar la intel·ligència artificial? Això és un debat que ho cobrirem segurament. No? I estem parlant de tecnologia quan parlem d'innovació o estem parlant de canviar el model de gestió de la Generalitat. No? Perquè la tecnologia sempre estarà, sempre va avançant, sempre fent coses més ràpids, més petites i més barates. En canvi, estem actuant sobre un sistema de funcionament, que és l'administració pública, que té unes bases legislatives molt fortes i costa molt, molt de canviar. No? Hem parlat de dues idees, una de ser pràctics i l'altra de passar-nos de gestos, i hem vist una sèrie de preguntes. No? Estem preparats per donar resposta al que demana la societat? I si estem preparats, quan triguem a fer aquests canvis? Bé, això és un donut molt significatiu. Si us fixeu, això és tota la informació de la humanitat. Val? I perquè vegueu la dimensió de la tragèdia. És a dir, en els últims 2 anys hem produït gairebé un 90% de la informació existent al planeta, de tota la humanitat. I això creix. Val? Llavors, bueno, mirem què passa cada minut a l'any, aquí, cada minut passa això.
per exemple, visions de YouTube, posts d'Instagram, visions de Netflix, el tema de, no sé, a veure, si volem ser més divertits, doncs podem mirar, no sé si per aquí hi havia el Tinder també, i bueno, coses d'aquestes. No? Això cada minut passa tot això. O sigui, imagineu la quantitat d'informació que es genera i es manega cada minut. Això ho multipliquem cada dia i això per tot un any. Imagineu-vos el que estem arribant a produir. No? Llavors, és humanament és impossible manegar tota aquesta informació i donar una resposta acurada a les necessitats de qualsevol tipus de gestió. No? Per tant, tenim moltes peces, tenim molta informació, tenim una societat que ens va molt avançades i hem de buscar de construir quelcom que doni una resposta a tot això. No? Com veig jo la Generalitat des del meu punt de vista? No? Segurament tots vosaltres veieu la Generalitat des de la vostra parcel·la. Jo la veig així. Veig que jo estic al CETITI, bueno, la Secretaria de Secretaria de Polítiques Digitals, bueno, com anem canviant tant, no me'n recordo on estic, però estic aquí. Llavors, el CETITI gestiona 196.000 llocs de treball. Val? Això és ordinadors, impressores, telefonia mòbil. 1.800 aplicacions informàtiques. O sigui, controlem des dels purins del Departament d'Agricultura fins a les multes de trànsit, fins a gestió hospitalària. O sigui, són coses molt, molt dispars i això funciona 24/7 cada dia. Val? A més, controlem els 5 CPDs, que on hi ha tot aquest tipus d'informació, els edificis, la connectivitat, tot el tema de ràdio i de televisió, i això ha de funcionar cada dia, perquè si això no funciona, l'administració no obre les portes. No? I això és la tasca que fem. Som 500 persones, aproximadament, i tenim un pressupost de 600 milions d'euros anuals. Val? Si voleu fer alguna pregunta en qualsevol moment, doncs la podem gestionar. No? Una dada més, si comparem administració pública i despesa TIC, som una de les més baixes de tota Europa, i si comparem el rati empleat TIC empleat funció pública, també som un dels més baixos, però crec que ens en sortim. Val? Bé, ara bé, diguéssim, el més dur, no? Intel·ligència artificial. El departament és la primera vegada que hi ha un departament dedicat a polítiques digitals a la Generalitat i va apostar per tindre unes estratègies en diferents amb el que nosaltres TDAs, que són tecnologies digitals avançades. Tenim estratègies en blockchain, en 5G, en IoT, en drons i ara tenim una amb intel·ligència artificial. No? Per què? Per què tenim aquesta estratègia d'intel·ligència artificial? Doncs obrem tot seguit. No? Abans de parlar del perquè d'això, jo volia explicar-vos o compartir amb vosaltres com veig el tema d'intel·ligència artificial i aprenentatge. No? Diguéssim que intel·ligència és la capacitat d'aprendre i de trobar solucions a problemes. Artificial és quelcom que no és natural, que està fet per l'home, i finalment l'aprenentatge és l'habilitat d'incorporar diferents habilitats per poder trobar solucions a problemes que s'han trobat. No? Tot això ho fa la intel·ligència artificial i em permetreu doncs, que us faci una petita visió general de com s'origina la intel·ligència artificial i de com està actualment. No? La intel·ligència artificial neix, el concepte d'intel·ligència artificial neix l'any 50, val? Però si busquem i busquem, perquè m'agrada buscar aquestes coses, ja us dic que era molt friqui, doncs al segle I després de Crist hi havia un senyor que va ser el primer matemàtic que va començar a elaborar teories sobre sistemes que prenien sols. No? Era un home que clar, no havia informàtica, no havia res d'ordinadors i es va dedicar a construir màquines de vapor que a través del gas feia que s'obrissin i tanquessin portes, no? de palaus. Aquest home va morir molt pobre perquè clar, el seu invent no sabia per res. Amb el segle I havia molts esclaus i no feia falta per res el vapor d'aigua. No? Després, a l'any 50, és quan dit abans, als Estats Units, en una escola d'estiu, es va inventar el concepte d'intel·ligència artificial. Val? Jo no sé què devien menjar, beure o fumar, però es van inventar tot aquest tipus d'algunes matemàtiques per parlar d'intel·ligència artificial. No és fins a la Segona Guerra Mundial, tots sabreu, bueno, coneixeu, us sonarà la paraula Alan Turing, que va ser la primera persona que va aplicar, que va inventar el que s'anomena avui en dia el test de Turing, que diuen que una màquina és intel·ligent si un humà no detecta que està parlant amb una màquina. No?
Aquest home era un home bastant animàtic. Hi ha una pel·lícula que es diu, no me'n recordo com es diu, Imitation Game. Sí, Imitation Game, que bueno, va ser l'home que va, no, va ser l'home que va liderar la resolució de la màquina Enigma dels nazis per poder desencriptar tot el tema de missatgeria entre diferents comandaments, però realment va haver-hi la seva dona que el va ajudar moltíssim i tot un equip de persones doncs, que el va ajudar moltíssim. Aquest home va tenir problemes personals molt, molt, molt importants, va suïcidar i diuen les llegendes que va suïcidar doncs, mossegant una poma envenenada perquè ell era un fan de Blancaneus, se'n va anar i se la va jalar i va morir. No? Arrel d'això també diuen els altres friquis que per això els fundadors d'Apple van agafar la poma mossegada en honor a Alan Turing. No? Bé, per què a l'any 50 neix la intel·ligència artificial i ara estem al 2020 i estem parlant d'aquest tema? No? La intel·ligència artificial va ser una cosa molt, molt potent, però va quedar oblidada. I avui en dia, des de fa 7 o 8 anys, la intel·ligència artificial torna a estar diguéssim, de moda. Per què? Bàsicament per tres factors. Un, la capacitat de computació. Avui en dia els ordinadors són molt més potents que abans i poden processar molta més informació. Dos, dades. Ja ho hem vist abans. Cada any es generen milions i milions de dades. I la Generalitat és una de les fàbriques més importants de dades que tenim avui en dia. El Departament de Justícia és una de les grans productores de vídeo que tenim a la Generalitat, perquè tots els judicis els filmen i són molt divertits. Val? Vull dir que tot això, estem produint molta, molta informació, tota l'imatge mèdica, tot el tema de trànsit, molta, molta, molta informació. Per tant, tenim moltes dades, tenim molta capacitat de computació i tenim una cosa molt, molt, molt important. Tenim gent amb talent que inventa nous algoritmes. Els algoritmes són, diguéssim, allò que fa que els processos vagin passant de manera automàtica. No? Aquí el que us deia, l'any 56, l'escola d'estiu dels americans que inventen el concepte d'intel·ligència artificial i, perdoneu, aquí més o menys l'evolució de la intel·ligència artificial. No? Turing a l'any 50 inventa el Turing de test i avui en dia doncs, hi ha robots i sistemes d'intel·ligència artificial que el que poden fer és... bueno, l'any passat va haver un debat entre una persona real i una màquina IBM. Evidentment el debat el va guanyar la persona, però la màquina va estar molt, molt, molt propera. No? Fa dues setmanes vaig tindre la sort de poder anar a un congrés d'intel·ligència artificial i es va comentar el concepte de màquines creatives. O sigui, allò que fem tots amb els nens, no? Que dones un text, dones 5 línies i li dius al nen, escolta'm, continuem el text. Doncs això fan les màquines. Una màquina és capaç de llegir un text i acabar-te una història. Avui en dia hi ha una sèrie d'algoritmes molt potents que es diuen GAN, que el que fan és crear, diguéssim, coses que no existeixen, persones que no existeixen, i els fan dir coses que no existeixen. Jo, per exemple, això es grava, no? Val. Imagineu dos polítics que no es parlen, que un truca un i l'altre mai respon. No? Jo podria inventar un, jo podria fer que el que no correspon al telèfon digués el que l'altre vol que digui. Això es pot fer. Val? I això és una autèntica fàbrica de fake news. I la gent s'altera, oh, què esteu fent, què esteu fent? Això és possible. El que passa és que, jo els ho dic, fa molts anys la gent es creia tot el que deia als diaris. Hi havia dos o tres diaris i dos canals de televisió. Avui en dia tothom pot fer trampes. No ens escandalitzem. Vale? Avui tots podem fer-ho tot. Després, bueno, tot això, la documentació la tindran ells, no? Tot això la tenen, no? Vale. Tot això? Hòstia, ai, perdó. Vale. Vale, llavors, una de les coses més importants de l'intel·ligència artificial és el tema de l'eficiència i optimització de recursos. Clar, si gastem menys i fem les coses millors i més ràpids, això què interessa als governs? Aquí hi ha les estratègies nacionals dels principals països. Canadà, els primers països que tenen intel·ligència artificial són Israel, Xina, del qual tenim molt poca informació, Corea i Europa, França, lidera bastant tot aquest tema. Aquí hi ha més o menys la cronologia de com funcionen. El 2017 Barcelona va fer la primera declaració a Barcelona sobre el tema d'ètica i intel·ligència artificial. 2018 va ser Canadà a Montreal i aquest any nosaltres hem estat treballant sobre el que anomenem Catalonia AI, que és l'estratègia catalana d'intel·ligència artificial. El que dèiem, dades, supercomputació,
però una cosa molt important, talent, no? On estem aplicant el tema d'intel·ligència artificial a la Generalitat? En temes de mobilitat, en temes de control i seguretat, això ho he repetit, m'he equivocat, perdoneu, govern, i després també en tot el tema de sostenibilitat i salut. Val? En salut hi ha experiències molt positives amb els temes de tractaments oncològics, perquè són tasques molt repetitives i llavors ens permet consultar diguéssim, altres patologies similars de pacients i adelantar tractaments d'una manera molt, molt, molt ràpida. No? Em queda un minut? Sí. Vale. Em direu, David, com apliquem intel·ligència artificial a la Generalitat? No? Primer, amb ètica. La documentació la teniu, teniu tota l'estratègia catalana amb la documentació i com deia el creador de Spider-Man, Stan Lee, un gran poder necessita una gran responsabilitat. No? I això, sobretot pel tema ètica i pel tema d'evitar usos abusius. Parlem de regulació, segurament, però jo crec que regular la intel·ligència artificial, i ara potser escandalitzar una mica, ho trobo una mica inútil, perquè podem regular molt l'Europa, però els xinesos, els americans i israelians aniran tenint aplicacions que en 15 minuts les tindrà qualsevol xicot d'aquí. No? Hi ha d'haver uns mínims, però la millor regulació per mi és l'educació, i l'educació es fa a les escoles. No? I una frase doncs, molt més propera és la que diu el nostre estimat capità Enciam, que els petits canvis són poderosos. No, no podem intentar canviar l'administració pública catalana d'avui per demà, no podem canviar 1.500 aplicacions informàtiques totes amb intel·ligència artificial, sinó que hem de començar amb petits pilots, i és el que estem fent. No? Estem fent actuacions a l'agència tributària, estem fent actuacions a salut, estem fent actuacions petites a justícia, estem fent barrejant informació en tema salut, meteorologia i trànsit, i per donar un servei molt, molt més acurat i cognitiu al ciutadà. No? Una mica de bibliografia, ai, perdoneu, totes són pel·lícules, Moneyball, aquesta és molt bona, totes són casos reals, Imitation Game, el que comentàvem, Her, és bastant caòtica, no? I les altres són bastant conegudes. No? Sobretot Moneyball és molt divertida i Imitation Game doncs, ensenya bastant. No? Comentar-vos molt ràpidament dos coses de l'estratègia catalana. Una, basada en persones, segueix totes les tendències ètiques de la Unió Europea, té una sèrie de prioritats, una és mobilitat, societat, salut i administració pública i economia productiva. I es basa en una sèrie de pilars que són un, crear un ecosistema fort i sostenible, dos, apostar per la recerca i innovació a les universitats, tres, pel talent i la formació, formarem a nens, a les escoles, a quadres directius de sanitat i seguirem un model de Finlàndia, que és un curs obert a tothom qui vulgui amb crèdits universitaris. Després, que vetllar per infraestructures de dades i de processament i finalment que la Generalitat de Catalunya i l'administració pública sigui un cas pràctic. Bé, m'he extès una miqueta, espero que sigui estat divertit. Qualsevol pregunta, no me la feu. Gràcies. Algun comentari, intervenir, Ascent, Marga? Hi ha coses secretes, no puc dir-les. Només nosaltres, ara o què? Havia pensat sí, que us interpel·léssiu entre vosaltres i obrir el debat al final quan acabin les seves intervencions. De totes maneres, obert a canvis, si ho voleu fer de diferent manera ho podem fer. No, jo, felicitar-te no, per aquesta exposició, però sobretot em poso en el rol de qui està en alguna administració pública, petita o gran, no? I has dit molt clarament que s'ha de començar amb petits pilots, però clar, el dia a dia de les administracions amb pocs recursos, amb acumulació de tasques i de més, doncs, quin és el primer pas per començar a triar quin és aquest primer pilot? O sigui, com comencen, no? A veure, ara se sent? Sí. A veure, el tema, per fer un pilot amb intel·ligència artificial fan falta una cosa, dos. Dades i ganes. Si tenim dades, nosaltres posem les ganes. I també farem el possible perquè tinguem supercomputació. Tenim un conveni amb el BCC, que és el Barcelona Supercomputing Center, que tenim hores disponibles per fer proves. I hi ha una cosa que no he dit. No fa falta, fins i tot hi ha màquines que pensen algoritmes per fer intel·ligència artificial. O sigui, màquines que s'inventen elles mateixes per fer
dona'm les dades, jo et dono una màquina que et dona una solució. Potser no és la millor, però machine learning. Machine learning, no? Amb això estem treballant. No? Jo crec que si hi ha algun lloc on puguem fer alguna cosa, és que hem viscut molts canvis a la Generalitat d'innovació, jo porto des del 2002 i sempre estem parlant de transformació digital, i sempre tinc les 1.800 aplicacions i d'aquí no canvia el tema. I llavors dic, bueno, escolta, deixem que això funcioni i construïm una administració paral·lela intel·ligent i que funcioni. I quan tinc una cosa que funcioni petita, hosti, deixem l'antiga i tirem endavant, no? Però petites coses. Per començar. Sí. Jo me'n recordo, no sé, algú és de l'aprenent d'agricultura? Està algú a l'agricultura? Bueno, jo vaig entrar a agricultura el 2002 i vam muntar el sistema d'informació ramader. Vam començar amb les guies ramaderes, que és allò que quan tu agafes un bestiar i el portes d'un lloc a l'altre has de fer una guia ramadera. A partir d'aquí vam construir tot el sistema d'informació ramader, que permetia que quan tenies una vaca que estava malalta, jo fèiem un radi d'acció i tots els animals que havien estat en conjunt amb ells doncs eren sacrificats o eren portats a veterinari, i vam generar tota una traçabilitat. Però vam començar amb camions i amb un accés. I jo crec que és el que deia Capitán Siam, no? Canes i petits canvis són poderosos. No, igualment, felicitar-te, David. A mi una cosa que em preocupa també és clar, per poder aplicar aquesta tecnologia emergent d'alguna manera, i tu una mica també ho apuntaves, no? La necessitat de que internament les nostres organitzacions doncs, tinguin estructurada bé aquesta informació, perquè entenc que, i si no corregeix-me, la meva, diguéssim, jo no soc especialista a nivell tecnològic, però entenc que, clar, hi ha tot un treball d'alguna manera també previ d'organitzar o d'estructurar aquesta informació. No sé fins a quin punt té un pes a l'hora d'aplicar aquest tipus de tecnologies emergents, no? Que ens pot passar amb això, amb temes de blockchain, no sé si dic alguna bestiesa realment... Sí, tenim, diguéssim, molta palla, tenim moltes dades no estructurades. El departament que té millor el tema de dades és el departament de salut, que està fent una gran tasca amb tema de recollida i purificar, diguéssim, purificar dades, no? I ja no parlem de big data, sinó que parlem de right data, de data correcta, no? I és una tasca molt important. I a partir d'aquí dissenyar nous sistemes d'informació que ja facin que aquesta dada sigui correcta i utilitzable. I també obrir, per exemple, el departament de salut ho fa, vull imatge mèdica per fer proves, té quantes radiografies vols, 1.000, 2.000, 3.000, 4.000? Doncs això ho estem provant, no? I amb el tema salut, i perdó que continuï, doncs es vam trobar un problema. L'historial mèdic és molt important, l'historial mèdic té molta informació. I l'historial mèdic doncs, pot servir per predir o per avançar coses, no? Quan el Parlament de Catalunya es va parlar d'anonimitzar dades i utilitzar les dades doncs, per fer aquest tipus de tasca i recerca, no va poder ser possible. Perquè la pregunta que ens van fer va dir, esteu segurs que no es pot tirar enrere el procés? I clar, i amb informàtica no hi ha res segur. No? Si jo puc tirar endavant una cosa, a l'Undo funciona. I si no, ja buscarem que funcioni, no? Però no es podia assegurar 100% que no poguessin trobar la informació real de la persona que estava darrere d'aquell expedient mèdic, no? I per tant no es va tirar. Ara hi ha nous sistemes de criptografia molt més potents i això sí que ho podem assegurar. Bueno, és una cosa d'aquestes. Moltes gràcies. Doncs, si us sembla, donem la paraula ara a la Marga i el debat final. On estan les marques? Aquí em puc quedar? Sí. Aquí em puc quedar? Sí. No? Bueno, jo volia començar a comentar-vos que tinc un somni, però crec que és un somni compartit, perquè a més és un somni molt antic, però crec que molts de vosaltres el deveu compartir. Se'n sent? Se'n veu? Sí, o sigui, això vol dir que no. Puja. Ara, no? Sí. Vale, pues, que clar, que quan parlem d'administració intel·ligent, quan parlem de cap a on anem, no, jo realment visualitzo una administració amb un model únic, més simple, més transversal, més propera a la ciutadania, més a la mà, no? A la mà de la ciutadania, que al cap i a la fi és per qui treballem. I bueno, aquest és el meu somni, no? I que crec que és compartit per bastants treballadors públics. Llavors jo durant aquesta estona, que si us plau, quan porti 15 minuts, m'avises per saber com vaig. Jo volia comentar-vos una mica per sobre una contextualització de en quin tipus d'administració estem actualment,
com crec que hauria de ser l'administració i després, doncs com a representant del Consorci d'Administració Oberta de Catalunya, us comentaré com està contribuint el Consorci en aquesta transformació digital o en aquest camí cap a l'administració intel·ligent. Llavors, perdó, el context actual que us comentava. Si heu sentit, que segur que sí, alguna vegada el conseller Jordi Puigneró, el conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública, doncs actualment la nostra era ens enfrontem a tres reptes importants, no? El canvi climàtic, l'augment demogràfic i la revolució tecnològica, l'era digital en la que estem vivint, que tal com comentava abans el David, doncs clar, tenim un munt de noves tecnologies que ens envolten, no? De noves oportunitats que ens han d'ajudar a avançar, no? En aquesta revolució, doncs Big Data, intel·ligència artificial, el blockchain, la robòtica, mil coses que ens envolten i que bueno, doncs, sabem que les hem de fer servir i treure-li's profit, però estem com una mica perduts. No? Llavors, això com dèiem, estem en aquest moment de revolució tecnològica que és realment un repte i realment ens hem d'adaptar a aquest canvi. No? Ja que el David ha citat alguna frase, doncs, per exemple, Darwin és el primer que deia que les espècies que sobreviuen no són les més ràpides, les més intel·ligents, les més llestes, són les que s'adapten més fàcilment, no? I per tant nosaltres tenim ara aquesta oportunitat d'adaptar-nos a aquests canvis que ens envolten, no? Efectivament, en el nostre circuit hi ha canvis tecnològics, la revolució de l'agricultura, de la indústria, ara és la tecnològica, però la diferència principal potser és que en paral·lel es produïen també canvis en la generació de coneixement. I ara, tal com ha ensenyat abans el David, que m'ha agradat molt, hi havia aquella de que en els dos últims anys és quan més hem generat informació, perquè és veritat que aquí anàvem avançant, anàvem millorant com a espècie, aquí anàvem fent interrupcions que ens ajudaven a generar coneixement, però el canvi disruptiu efectivament ha estat en el moment de la digitalització. I doncs aquest és el nostre entorn. No? Perdó? Vale. No obstant, a pesar de viure en aquest context tan avançat i tant de revolució i tant de punt d'inflexió, doncs nosaltres que vivim a l'administració pública, doncs la veritat és que portem 15 anys, jo ja tinc una edat, i com a mínim portem 15 anys parlant de simplificació, de la dada única, d'automatitzar, de georreferenciar, i bueno, ja és un mantra que ja es fa una mica cansat, no? I a més és això, és que estem tots a Catalunya, 2.200 ens públics reinventant la roda, fent el mateix. Aquest canvi tecnològic que comentava, l'era digital que estem ara mateix, és comparable pels experts per el descobriment del foc i per l'invent de la roda. O sigui, realment és que bueno, estem vivint un moment històric, no? Pues això, però en canvi l'administració pública sembla que no veiem nosaltres, no? I de fet, totes les administracions, sí que és veritat que quan el David mostrava només el que és el panorama Generalitat, no? No sé quants mils llocs de treball, no sé quantes aplicacions, és veritat, però al final, si ens anem molt lluny, molt lluny, i fem una mirada molt, molt llunyana, totes les administracions que gestionen censos, o d'habitants, o de cadast, o d'habitatges, o de vehicles, o de llicències d'activitats, bueno, són censos, la gestió de tributs, que clar, a partir d'aquests censos es cobren, i després serveis associats a això. Ja sé que simplifica molt, eh? Però tots estem fent el mateix i cadascú amb els seus sistemes, amb els seus sistemes, amb la seva estructura de dades que no és homogènia, amb els seus CPDs, amb els seus servidors i de més, no? I al final el que aconseguim és marejar el ciutadà que pobret va perdut. No sé si heu vist alguna vegada aquest episodi de l'Astèrix i Obèlix, té molts anys, jo el vaig veure amb els meus fills que ja són grandets, però és que era un exemple molt divertit de lo que és l'administració, no? I lo que suposa per la ciutadania. Per aconseguir un paper és un laberinto que has d'anar escala amunt, escala avall, i a l'Astèrix i Obèlix que podien amb tot, allò els mata, o sigui, acaben destrossats, igual que els ciutadans que estaven allà en aquella administració intentant fer coses. Jo crec que hem millorat en aquests anys. Quan jo vaig veure això vaig pensar, ostres, clavat. Ara reconec que potser no està ni hem millorat, però encara ens queda molt camí. També contextualitzant, jo crec que la història explica moltes coses. És cert que clar, amb aquests censos que diem i aquests registres que l'administració pública ha anat generant, clar,
es va començar, doncs, això, no? Amb el paper i amb els tomos aquells que cada vegada que en un poble naixia algú, doncs, s'apuntava en un paper a mà, en un llibre o el llibre de registre. Jo encara havia vist algun llibre de registre a l'Ajuntament. Després sí que és veritat que va sortir la màquina d'escriure i el mateix que fèiem a mà, doncs, ho van passar bueno, al mateix paper però escrivint a màquina. Després van sortir els ordinadors i el mateix que fèiem en paper, que potser ja no fèiem un llibre de registre, sinó que fèiem unes fitxetes molt mones posades en carpetetes, ho van fer igual en l'ordinador. Després la tecnologia va avançant, és veritat, i vam tenir aquests ordinadors, ja no són els que tinc al costat i sé que és el que hi ha guardat, i al costat el paper, sobretot, sinó que es construeixen CPDs, no? Que és allò, doncs, centre de procés de dades, sí, aquells servidors allà, els sòtanos i ben acondicionats. No? Però la veritat és que tot això ha fet un canvi molt important en la forma de treballar i potser no l'estem aprofitant. Ara ja estem parlant de megaservidors, manegant la tira d'informació i ja no ens preocupa tant tenir-lo a prop. Ja no és com el paper que volíem veure allà al tomo, i l'expedient en paper i si no el servidor que guardava tota aquella informació. Això ara ja estem pensats tots, el núvol el tenim interioritzadíssim. Fa 5 anys tothom a l'administració pública feia una por parlar de solucions al núvol brutal. Ara ja, ves? Ja ens és igual, no? On estigui aquest servidor, tot i que les lleis i la regulació ens posen límits en aquest tema, però bueno, és una altra història. Per tant, com crec que hauria de ser l'administració pública? Pues, d'entrada, tot allò que dèiem, les fitxes, el que guardem als ordinadors i demés, al final són dades. O sigui, l'administració pública el que necessita i el partit i amb el que treballa són dades. I l'ús que fem d'aquestes dades és el que al final ens donarà aquesta saviesa, aquest coneixement. Bueno, són fases, no? A mesura que anem modelitzant dades, estandarditzant, fent analítica, aconseguim aquest nivell de saviesa, això és el concepte de data-driven, eh? no és cap invent meu. Eh? I sí que és veritat que per pujar en aquesta piràmide estem aplicant també aquestes noves tecnologies que ens estan apareixent i que, com deien, són unes oportunitats que hem d'aprofitar. No? I és aquí on apliquem, pues, el big data, l'analítica, el machine learning, que ens ajuden a perfeccionar aquest coneixement a partir d'aquest munt d'informació que tenim fins que realment podem oferir serveis intel·ligents. Ja ens anem apropant a aquest servei cap a la ciutadania. Llavors, quines són les premisses per a construir aquesta nova administració pública? Pues, d'entrada, orientat a la ciutadania. Com deia, treballem per ells. És que la nostra raó de ser és la ciutadania. I quan dic centrat en ells, és real, perquè també és veritat que fa molt que ho diem, però sí, cada ajuntament o cada ens públic fa, sí, jo penso en la ciutadania, però la ciutadania i jo, o sigui, la ciutadania i ajuntament X, la ciutadania i departament X, doncs no, pensem en la ciutadania en general i totes les seves necessitats envers a les N administracions amb les que es relaciona. Important també aquest repte, aquest canvi, aquesta bueno, revolució tecnològica, jo crec que l'hem d'afrontar junts, totes les administracions juntes. I no només amb els perfils tecnològics o organitzatius o jurídics, tots junts. I això també implica coses internament, o sigui, hem de canviar la forma de treballar, hem de potenciar el talent que tenim dintre de les nostres organitzacions, reciclar-lo, és veritat, més formació, sobretot sortir de la caixa. Coneixeu aquesta metodologia, no? Sortir del teu rol de comoditat i pensar de manera diferent i sobretot que no hi ha idees bones o dolentes, totes sumen. I per això, junts, col·laborant conjuntament, compartint, dissenyant serveis nous amb aquestes visions diferents. Per suposat, a partir de la dada, el que hem dit abans, eh? O sigui, és que de fons ja no són documents que anem arxivant, són dades, informació, i a partir d'aquí generar coneixement i serveis intel·ligents. Per suposat, transparència. O sigui, si realment estem donant servei al ciutadà i ens interessa i ens importa el que opini, siguem transparents. Tot allò que gestionem, que al cap i a la fi també són dades seves, compartim-les, anonimitzades i tot això, i complir totes les normatives, eh? Però hem de ser més transparents.
I dintre d'aquesta transparència, d'aquest manegar dades, importantíssim també la seguretat, la confiança que li donarem al ciutadà respecte al tracte que estem fent nosaltres, no? I per suposat, innovant. Innovar és la forma d'avançar, és la forma d'acceptar i incorporar aquestes noves tendències tecnològiques, aquestes oportunitats cap a aquesta transformació digital. Algunes coses que dic són molt de perogrullo, però bueno, està bé com tenir-les presents. I amb tot això, el que al final aconseguim és precisament això, no? Poder oferir serveis àgils, eficients i segurs a la ciutadania, eliminar el paper, per suposat, evitar totes aquestes planes que hem fet durant molts anys, planes webs, amb un munt d'instruccions que ja ho sabem, la gent avui en dia no llegeix. O sigui, siguem concisos, ha de ser algo intuïtiu, àgil. Ja sé que és fàcil dir-ho, i els procediments administratius mai són fàcils i intuïtius, però hem de fer aquest esforç, no? I a un clic tot o a cop de veu, el vídeo que ens ha posat abans el David, no? És veritat, el Siri, el OK Google i l'Alexa ja formen part també, potser no els tenim a casa, però tothom sap el que és, no? I qui tinc a l'agenda avui? Quan trigo a anar al despatx? I és tot a cop de clip i a cop de veu, no? I per tant, nosaltres també hem d'incorporar aquestes novetats. I després això, sobretot... Sobretot serveis proactius i personalitzats cap a qui donem servei, o sigui, cap a la ciutadania. Ui, és que apreto molt fort. Dintre d'aquest context, com creiem, nosaltres ens creiem tota aquesta pel·lícula i com des del Consorci AOC estem impulsant aquesta transformació digital i aquesta... Allò. Bueno, primer, una imatge del model català d'administració electrònica. Sí que és veritat que, com deia, som 2.200 ens públics. Jo que vinc del món local sé que moltes vegades el món local, quan ha de començar a fer coses noves, a modernitzar-se, a digitalitzar-se, no sap per on començar. Té el Consell per Comarcal per una banda, la Diputació per altra, l'Estat per una altra, la Generalitat per... Jo comprenc que estiguin com molt perduts, sobretot perquè a més doncs són organismes amb pocs recursos, amb un dia a dia molt absorbent i bueno, jo crec que hem de tenir clar el rol de cadascú, que a vegades inclús entre nosaltres tenim problemes. Però bueno, nosaltres com consorci el que fem és proveir de serveis d'administració digital, serveis comuns, el que dèiem, per no reinventar la roba en cada ens públic. Les diputacions ofereixen serveis al món local en funció d'aquests serveis més comuns, el padró d'habitants, la gestió de tributs, aquest tipus de coses. Els consells comarcals donen suport, doncs, els hi donen sobretot assessorament o personal, els hi donen secretaris municipals, interventors, per exemple. Vale? La Generalitat té gran part en el finançament de tot aquest panorama, i lidera projectes i té iniciatives i marca estratègies de blockchain, d'intel·ligència artificial, marca tendència, a part de preocupar-se de tot el jardí que té dintre seu, que no és cap tonteria, no? I bueno, aquest és el panorama català, que com dèiem ho hem de fer tots junts i com una pinya. Llavors, des de la OC com contribuïm? Nosaltres tenim tres eixos principals d'actuació per cobrir aquestes necessitats transversals d'administració digital. Un és el de la identitat digital, com sabeu, proveïm d'identitat digital a tot el treballador públic de Catalunya i també a la ciutadania. L'altre és la interoperabilitat, com ens relacionem entre nosaltres, entre administracions públiques i administracions de l'Estat, evitant, sisplau, manegar paper, paper zero i per tant tot amb aquest nus d'interoperabilitat que ara us comentaré. I després serveis comuns d'administració digital. Vale? Bueno, en quant a interoperabilitat, jo crec que tots coneixeu els conceptes, no? Via oberta, EFAC per la factura electrònica, aquest és l'ETRAM, no? Que tots coneixem. En quant a serveis comuns, doncs, des de serveis de registre, des de serveis a tramitació, aquest és del món local... el que és tota la seu electrònica amb el seu portal de transparència, pel món local, aquest cas en concret, taulell electrònic, Enotum, repositori documental, tots aquests serveis per totes les administracions públiques catalanes, Generalitat i món local.
I en quant a identitat digital, no només proveïm dels certificats corresponents, sinó que a més donem eines perquè la ciutadania pugui autentificar-se davant de tots els serveis que s'hagin d'oferir des de les diferents administracions i segells de temps. I després, a més, fem també un recolzament organitzatiu o de suport doncs en quant a metodologia, a quadre de classificació. Si tots tenim, per exemple, els municipis petits, tots treballen al mateix quadre de classificació de serveis. Això facilita moltíssim després quan s'han d'intercanviar documents o expedients. O... Això és una cosa difícil, però realment és un pas zero o és un pas up cap a aquesta homologació i a aquest intercanvi més agilitzat, o aquest model únic del que comentava abans. Vale? Perdona, m'has demanat que t'avisés. Sí, o sigui, 15 minuts. Porto 15, perfecte, doncs crec que vaig bé. Bueno, això és el de la interoperabilitat, que és un cas clar, eh? Però a mi m'agrada molt aquesta transparència perquè bueno, aquí estem nosaltres, el servei d'oberta que ofereix el Consorci, que el que facilita és aquest intercanvi d'informació entre ens públics, tant de l'Estat com dins de la Generalitat, per exemple, té el seu propi sistema d'interoperar. Això facilita el número d'intercanvi de paper, o sigui, que sigui a través d'un node com aquest, evita pues, que cada vegada que el SOC s'hagi de relacionar amb, no sé, amb el DGT o la Tesoreria General de Seguretat Social, no hagi de fer cada un a un, sinó que tot passa pel mateix canal i va conduït i és molt més fàcil d'implantar. Bueno, això són tots els serveis acompanyant-nos en el nostre cicle de vida, amb el Salto. I només per tenir clar i com resum, que tinguem en compte que durant tot aquest procés d'administració d'abans, diguéssim, ja estem movent molt. O sigui, al Consorci donem servei, com deia, a 2.200 ens a tota Catalunya. Amb això garantitzem que el 99% de la població de Catalunya té accés a tràmits electrònics, encara que sigui només una instància genèrica, però encara que visqui en un poble perdut a la muntanya, té aquest accés. A lo millor no té el seu tràmit específic digitalitzat, però sí un mínim. Bueno, a més, valorem sempre el nivell de satisfacció dels nostres usuaris, tant interns com de la ciutadania, i bueno, creiem que està bé. I a més, aplicar aquests serveis comuns, com dèiem, no reinventant la roda cadascú, tenim un sistema de càlcul que implica que l'any passat, per exemple, vam estalviar 280 milions d'euros a tota Catalunya, comptant totes les administracions públiques i també els desplaçaments de ciutadans que s'estalvien i de més. I només a tall d'exemple, doncs això, només en interoperabilitat l'any passat 40 milions de documents que vam viatjar digitalment i que per tant no van viatjar en paper i que per tant no va haver de portar al ciutadà. Vale? Notificacions electròniques 2 milions i pico, factures electròniques 3 milions i mig i també us podré dir que any rere any anem pujant considerablement. Dintre de tota aquesta línia, un projecte en el que també apliquem analítica de dades, intel·ligència artificial, un projecte que sortirà, si Déu vol, si tenim impuls econòmic també, però que ja està fet, que és el MyGov. El MyGov, el seu repte principal és com una carpeta ciutadana, que si dic això suposo que tots m'enteneu, però no la carpeta ciutadana de l'Ajuntament del Prat, no la carpeta ciutadana del departamental, una única carpeta ciutadana on jo com ciutadà veig que estic pagant tinc un pàrquing al Prat. Tinc un negoci a Barcelona, vale? I en un únic lloc, el que dèiem al principi, a la mà, doncs tinc tots aquests serveis. Vale? I a més volem oferir serveis proactius, personalitzats i de confiança. Perdó, ja veieu que el meu dit... Bueno, hem posat un sistema fàcil d'identificació, que és el mateix que ja tenim, que és el vàlid. Hem simplificat la instància genèrica, per exemple, de 50 coses que es demanaven, doncs si ja t'has identificat electrònicament i l'adreça postal no ens interessa perquè ho farem tot electrònicament, hem simplificat. Després, això, no? Quina és la meva activitat? Doncs mira, l'Ajuntament de tal, no ho llegeixo ni jo, o sigui que vosaltres malament, però diguéssim que va sortint tot el de diferents ens públics i quin ha sigut el recorregut o la demanda o el tràmit. No? I a més puc fer avisos proactius, dir, escolta'm, surt ara la convocatòria de beques de menjador, perquè tu l'any passat ho vas demanar, ho sé, perquè jo manego les teves dades. Per tant, sé que tens això. A més sé que tens família numerosa i també pots demanar, per tant, podem ser proactius. I el que dèiem,
aquí en un clic veig que tinc 8 tràmits, que he realitzat 8 tràmits, que 5 administracions han demanat dades meves a una altra administració, que tinc 2 notificacions, o sigui, tot en un pantallazo, ¿vale? i en el mòbil. Bueno, i això és més detall, eh? Pues algú ha consultat les meves dades, són aquestes. Si voleu fer proves, això com deia ja està, únicament tenim una sèrie de pilots que començarem al gener, si Déu vol, i es poden fer proves, però en definitiva, com dèiem, estem intentant pues, arribar a aquest model d'administració intel·ligent que està tot en una mà i tot per al ciutadà li és igual que darrere de l'administració hi hagi blockchain, hi hagi intel·ligència artificial o hi hagi N organització. Ell el que vol saber és què hi ha de lo seu i la forma és simplificar-li i facilitar-li. Gràcies. Gràcies. David, vols intervenir? No? Estem. Sí, a mi m'ha encantat, Marga, aquest últim, l'últim que comentaves, no? Del MyGo, perquè crec que és cap on hem d'anar. No? Clar, diguéssim, entenc que hi ha dificultats, m'imagino, no? Per poder, perquè entenc que s'està plantejant com una carpeta, tu deies, però a nivell de país, diguéssim, no? O no de cadascuna sí. De les administracions públiques. No sé si pots... Bueno, sí, de fet això està implementat i sí que és veritat que bueno, dintre del jardí de serveis transversals que fem des de l'OC hi ha un que és el de tràmits electrònics. Molts ajuntaments de Catalunya tenen aquest tramitador electrònic del Consorci. Per tant, aquest MyGov el que primer recull és tot allò que ha passat per ETRAM. Però efectivament en fases successives doncs hem de fer... També treballem molt integrats en servidor... amb proveïdors de serveis de gestió d'expedients i el següent pas és, de fet ja estem treballant amb alguns, estem integrant-nos per poder, per exemple, vosaltres que teniu Audifilm, doncs poder integrar dintre d'aquesta carpeta única també tots aquells tràmits que estan en Audifilm. Al cap i a la fi no hi ha tants proveïdors de gestor d'expedients, o sigui, seria acabar de fer les integracions amb aquests 5 o 6 i ja està. I després amb l'Estat, que també ho estem treballant. Molt bé, doncs anem a veure ara l'experiència des d'un ajuntament, des de l'administració local, com vulguis, Esther. Molt bé, moltes gràcies. Per mi és un honor estar aquí a l'Escola d'Administració Pública, gràcies per la invitació i la veritat és que és un plaer no? poder compartir en aquest cas l'experiència de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, que com, bueno, com la resta no? doncs estem immersos en aquest procés de transformació que com hem vist no? té un caràcter clarament multidimensional, és un tema holístic diguéssim i aquí és on radica jo crec molta de la dificultat que tenim precisament per avançar en aquests temes. No? Està clar, ho han dit els altres ponents, no? Estem en una societat cada vegada més digital, filòsofs i sociòlegs contemporanis com podia ser Bauman no? parlaven d'aquests que estem vivint uns temps líquids, deien, no? temps de la immediatesa, de la incertesa, de canvis continus, no? d'alguna manera enviem un WhatsApp, se'ns posa el doble xec en blau i no ens contesten i es genera com neguitor, no? d'alguna manera. I és cert que això ho vivim a la nostra vida quotidiana, tots disposem del nostre smartphone i ens comuniquem, comprem per internet, fem transaccions bancàries, però quan es tracta de traslladar tot això que fem en la nostra vida quotidiana a l'administració pública, doncs és complicat. No? I és curiós, no? perquè jo que no soc tecnòloga, sempre em pregunto, no? ostres, són capaços d'enviar satèl·lits a l'espai, no? Viatgem en els AVE, no? anem en avions aquells 380 i no sé quin... Jo no puc ni imaginar-me no? quanta tecnologia deu haver-hi darrere de tot això. No? I en canvi nosaltres, que en realitat una mica Marga ho deia, no? que al final, escolta'm, el que tenim són processos, documents, dades, informació, doncs transformar les nostres organitzacions és costós. No? I a sobre tenim un altre hàndicap i és que aquesta transformació doncs s'està realitzant de forma molt asíncrona. No? I això vol dir que hi ha administracions públiques doncs, que anem a diferent velocitat. I això què fa? Doncs que dificulta moltíssim
el poder disposar de processos d'extrem a extrem, no? És a dir, en algunes coses avancem molt, posem intel·ligència artificial en alguns aspectes, però d'altres no, i per tant, doncs això, clar, realment, diguéssim, la ciutadania el que percep d'alguna manera, doncs és que a vegades en segons quins tràmits ho puc fer de forma molt fàcil i d'altres encara em demanen pràcticament, a vegades inclús la còpia del DNI, no? Per tant, aquests temes, aquest és un tema que hem de tenir en compte. I és cert també que no podem perdre de vista que estem a Europa i el factor europeu d'alguna manera doncs és important. De fet, pràcticament la quasi totalitat normativa que tenim en aquests moments doncs ve derivada o ve directives o ve de reglaments, no, que hem d'aplicar directament, com pot ser el Reglament General de Protecció de Dades. No? No sé si coneixeu aquest document, però per nosaltres, el cas de l'Ajuntament de Sant Feliu, ha estat un document molt important perquè aquest Pla d'Acció d'Administració Electrònica 2016-2020 de la Unió Europea, que precisament tenia com a objectiu principal eliminar els obstacles que suposava, no?, aquest mercat únic digital, aquesta idea europea de la lliure circulació de béns, persones, serveis i dades per tot el territori de la Unió, doncs bé, com dic, aquest Pla d'Acció d'Administració Electrònica contempla 7 principis que, atenció, qualsevol pla de desplegament d'administració electrònica a les nostres administracions públiques ha de contemplar. I són 7 principis molt senzills. Un, digital per defecte. És a dir, qualsevol servei, qualsevol procediment que posem en marxa l'hem de pensar des de l'inici en clau digital. I això que sobre el paper sembla com molt fàcil, a l'hora de traslladar-ho és complicat, perquè sempre que pensem en les nostres organitzacions, almenys ho penso a casa meva, no? Pensem en dissenyar, hem de donar una subvenció per unes entitats, comencem a pensar en el món en paper i no hem fet aquest canvi de dir no, un moment, jo tinc que pensar-ho d'entrada en format digital. Després la ciutadania tindrà el dret, a no ser que sigui una de les persones obligades, té el dret a relacionar-se amb nosaltres com consideri més convenient. Però nosaltres, de facto, hem de pensar aquest servei en format digital. L'altre principi d'una sola vegada. A veure, un principi que fins i tot els juristes ja ho sabem, no? Que ve de, ja la 3092 en parlava, no? D'aquest principi de no demanar informació i dades que obrin en poder d'altres administracions públiques. Bé, costa complir-lo, i això que el Consorci, com molt bé explicava, no? Tenim un servei via oberta, però bé, bueno, es van sumant a mesura, no és un tema, diguéssim, que es pugui obligar d'alguna manera, i clar, això dificulta, no?, una miqueta tot això, tot el que té a veure amb la inclusió i l'accessibilitat. Atenció també, tenim un Reial Decret 1112/2018, que és veritat que té, diguéssim, s'aplicarà de forma, no?, fins al 2021 tenim per poder adaptar, però vol dir que tota la informació que posem a les nostres webs i també tot el que tenim en les aplicacions mòbils ha de ser accessible, perquè si no hi haurà un sector de la població que tingui problemes de discapacitats que no podrà accedir. No sé si us heu plantejat fer un pla d'accessibilitat, però és complex. És un tema que haurem d'abordar. Temes d'obertura i transparència, però no només perquè hem de complir amb la llei de transparència, sinó que el que ens diu aquest pla és que la ciutadania ha de poder tenir el control de les seves dades. Per això m'ha agradat molt el MyGov, quan d'alguna manera podrem saber, i a més tinc el dret de saber, aquesta administració pública, quines dades meves ha consultat d'una altra administració pública. Això és tenir el control de les nostres pròpies dades. No? Tot el tema de transfronterer de forma predeterminada, la interoperabilitat que dèiem. No? En aquests moments, jo ho haig de dir, no? Realment el que tenim són treballadores i treballadors públics que som els que interoperem. Hem d'anar a multitud de pantalles per poder obtenir la informació, a no ser que tinguem serveis integrats. Però no sé vosaltres, però costa molt la integració dels sistemes, no? Per tant, garantir aquesta interoperabilitat jo crec que és un dels reptes, no? I per suposar tot el que té a veure amb la confiança i la seguretat. Hem d'aconseguir, per una banda, complir amb tot el que té a veure amb la protecció de dades personals i també assegurar els nostres actius, com després una miqueta veurem, no? Aquest pla d'acció 2016-2020 que us explicava ja ha estat superat. Tenim un altre, ja tenim un programa europeu digital per al període 2021-2027 que ens aporta, que a més posen a disposició de les administracions públiques europees més de 9.000 milions d'euros
Òbviament, per tant, ja podem començar a preparar projectes, projectes solvents, perquè entrem en concurrència competitiva, però fixeu-vos que té com a 5 objectius específics que abordaran, diguéssim, aquest nou pla d'acció, no? Tot el tema d'informàtica del rendiment. No sé vosaltres, però quan dissenyem procediments electrònics, un dels problemes, per exemple, que ens trobem és que a vegades, quan han de presentar una sol·licitud, per exemple, d'una llicència d'obres, resulta que el projecte no entra perquè pesa massa. Aquests problemes és el que se suposa que s'han de resolucionar amb temes d'informàtica del rendiment, no? Tot el que té a veure amb intel·ligència artificial, per suposat, ciberseguretat i confiança. Això és bàsic. Temes de competències digitals avançades. Tot això ha d'anar acompanyat d'un canvi cultural i, per tant, hem d'invertir també en talent intern, per tant, capacitar els nostres empleats i empleades públiques, però també hem de fer molta pedagogia de cara a la ciutadania en aquests temes, no? I per això parlava també de capacitats digitals i d'interoperabilitat. El que és cert és que les administracions públiques ens trobem amb tot aquest compendi normatiu que, a més, no podem fer de forma sesgada. És a dir, jo no puc treballar la protecció de dades sense tenir en compte tot el tema de la reenginyeria de processos, sense tenir en compte el desplegament de la 39 i la 40, sense tenir en compte el desplegament de tot el tema de contractació electrònica, sense tenir en compte tot el conjunt normatiu que tenim en aquests moments al nostre abast, tant pel que fa a l'administració electrònica com pel que fa també a tot el que té a veure amb el govern obert. I a sobre tenim nous desafiaments, segur que ho heu sentit a parlar perquè ja surt a la tele i tot, tot el que té a veure amb aquesta agenda 2030. Sabeu que l'ONU el 2015 va promulgar aquesta agenda i amb 17 objectius de desenvolupament sostenible, els famosos ODS. Les administracions públiques estem alineant els nostres plans estratègics amb aquests 17 objectius de desenvolupament sostenible, però fixeu-vos que l'ODS 16 precisament parla del que estem parlant aquí, que sense unes institucions fortes, obertes, que integrin tota aquesta nova tecnologia, sense això difícilment podrem assolir la resta d'objectius de desenvolupament sostenible. Nosaltres a l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat què hem fet? Doncs per poder d'alguna manera aterrar a la nostra organització tot aquest compendi normatiu, el que ens hem dotat és de 3 instruments a nivell local. Per una banda hem aprovat una ordenança de transparència i administració electrònica, diguéssim, cares de la mateixa moneda, perquè jo sóc de les que defenso que sense una administració, sense administració electrònica no podrem tenir una transparència real. És a dir, jo puc tenir un portal de transparència, jo puc tenir un aparador, però per poder actualitzar tota aquesta informació necessitaré, com dic jo, comandos de la transparència. És a dir, gent que quan ens venen a auditar poder anar actualitzant tota la informació que tinc publicada al portal. L'administració electrònica precisament el que ens ha de servir és per poder automatitzar aquesta transparència, és a dir, poder publicar la informació des de l'origen. Per això nosaltres tenim aquesta ordenança de transparència i administració electrònica, una ordenança que vam agafar, l'ordenança tipus que ens va proporcionar LocalRed, que a més Agustí Cerrillo ens va coordinar tot aquest treball. Per tant, és un instrument que a nosaltres ens ha servit moltíssim per aterrar, com dic, tota aquesta normativa a l'Ajuntament. També tenim un nou reglament orgànic municipal. Aquí hem regulat tot el que té a veure amb l'obligació de tots els membres de la corporació a relacionar-se per mitjans electrònics, a banda de tot el que té a veure amb el bon govern. Recordem que tenim la llei de transparència, accés a la informació pública i bon govern. I també recentment hem aprovat el reglament de participació i col·laboració, és a dir, per intentar superar, diguéssim, pràctiques de participació que inclús al nostre ajuntament teníem una gran tradició en temes de participació, però que havien d'anar una miqueta un pas més enllà, no? Incorporar aquesta part de co, d'incorporar a la ciutadania en la planificació, en el seguiment i l'execució de les polítiques públiques. Per fer tot això, què necessitem? Necessitem una estratègia. Partim de la base del que dèiem al principi, no? Estem parlant d'una transformació que té un caràcter multidimensional, que no es pot parlar, diguéssim, tractar de forma sesgada, sinó que hem de contemplar moltíssims factors i moltíssimes dimensions que intervenen en aquesta transformació. Per això és bàsic dotar-se d'una estratègia, a mig i llarg termini, situant, com molt bé deia la Marga, la ciutadania al centre, que és la nostra raó de ser.
El que està clar és que estem parlant d'una nova governança i aquí una miqueta sí que m'agradaria enllaçar amb el que parlem, no?, d'aquestes noves competències de la direcció pública professional d'alguna manera, no? Estem parlant d'una nova governança en el que s'incorporen aspectes com a cooperació, col·laboració, val? I està clar que estem construint un nou paradigma, diguéssim, que està encara en construcció i que d'alguna manera incorpora noves fórmules organitzatives que estiguin menys jeràrquiques. Venim d'una tradició, diguéssim, de l'administració pública molt jerarquitzada i hem d'introduir aquestes fórmules de col·laboració, de transversalitat, no? Està clara aquesta simbiosi que jo defenso i que crec que existeix entre el govern obert, aquesta idea, no?, de transparència, participació i col·laboració amb el bon govern, amb la planificació, amb el retiment de comptes, inclús es parla ara, no?, i és objecte, no?, del que estem fent ara, no?, de la governança intel·ligent, que com molt bé deia Carles Ramió o Miquel Salvador, no?, aquesta nova governança que ha de ser social, incorporant totes aquestes a la ciutadania en l'execució i en el seguiment de les polítiques públiques, però que ha de ser també intel·ligent, no?, aprofitant totes aquestes potencialitats que ens parlava el David. Al final, quan parlem de bona governança, què és? D'alguna manera és doncs això, no?, posar el focus en aquest retiment de comptes cap a la ciutadania per poder-lo sumar d'alguna manera i poder tornar a generar confiança en la ciutadania i les institucions públiques. Per això també necessitem, per poder, diguéssim, portar a la pràctica aquesta nova governança, nosaltres a l'Ajuntament de Sant Feliu ens hem dotat d'un instrument, és una comissió politico-tècnica, aquí estan la vessant política, però també la vessant directiva de la nostra organització, que té com a missió, d'alguna manera, doncs, dur a terme i donar d'alguna manera les línies estratègiques de tota aquesta transformació. I aquesta és la nostra estratègia de transformació digital 2017-2020 incorpora aquests 5 objectius estratègics. Fixeu-vos, el primer: transformar l'estructura productiva de l'organització i facilitar el canvi cultural. És absolutament necessari. Ens hem de dotar de nous perfils professionals. No tenim analistes de dades. És que estem parlant d'un nou paradigma. I clar, és sorprenent, no?, que en el ple segle XX encara estem reclutant auxiliars administratius. Quan parlem, si realment parlem d'una governança intel·ligent i parlem d'un procediment administratiu electrònic, necessitem nous perfils que siguin capaços de fer seguiment d'aquests procediments electrònics i, per tant, han de poder ser persones capacitades per llegir i interpretar quadres de comandament, per exemple. Jo crec que aquest és un repte que tenim com a administracions públiques, no? El segon objectiu estratègic era precisament desenvolupar una governança intel·ligent, que té a veure amb el desplegament de l'administració electrònica, però també té a veure amb tot el que està relacionat amb projectes relacionats amb les Smart City, d'alguna manera, no? El tercer objectiu estratègic era desplegar una estratègia de govern obert. El quart era crear una oferta innovadora de serveis per a la ciutadania i eficient en la seva gestió. Aquí parlem no d'un directori de serveis com tenim publicat al web. Nosaltres estem treballant en un catàleg integral de serveis. És a dir, jo poder tenir, òbviament, la relació de serveis, però que això estigui alineat amb els costos, què costa realment cada servei, costos no només de capítol 2, sinó també de capítol 1, alinear també amb el pla d'actuació municipal, del mandat. Tot això per què? Per poder donar aquesta informació real a la ciutadania. I no ens oblidem tampoc d'una obligació que tenim, que és l'elaboració i publicació de cartes de serveis. És a dir, hem de ser capaços d'adquirir compromisos davant de la ciutadania respecte als indicadors que ens anem posant de millora dels nostres serveis, no? I per últim, també tenim com objectiu desplegar un nou model d'atenció integral i de qualitat per a la ciutadania i les empreses. Les oficines d'atenció ciutadana, tal com les tenim pensades, segurament també evolucionaran.
perquè si estem parlant de que tenim procediments electrònics, si estem parlant de que les oficines de registre han de donar el salt a les oficines d'assistència en matèria de registre, vol dir que necessitarem també perfils professionals en aquestes oficines que siguin capaços de prestar atenció a totes aquelles persones que tramitin electrònicament. I això no és un tema d'informàtica. Cometem l'error, quan parlem d'administració electrònica, d'entendre que això és un tema dels informàtics. I per això cometem l'error de que quan parlem d'administració electrònica entenem que és aplicar tecnologia al que estem fent i ens posem a digitalitzar com bojos. Quan el que hem de fer és utilitzar aquesta tecnologia precisament per simplificar, per avaluar i veure si la documentació que estem demanant és una documentació que necessitem o bé podem interoperar. Em queda poc, no? Sí. Molt poc. Vale. Has passat els 15 minuts. Ja està, ja acabaré ràpid, eh? Espero que sí. Val? Per tant, totes aquestes preguntes, i per tant, és per això que estem parlant d'un nou model d'atenció ciutadana que integri, que puguem donar servei a aquestes persones que tramiten per internet i no deixar-ho al món informàtic que ni té les competències ni les habilitats per prestar aquesta atenció ciutadana. D'acord? Si ens centrem en el que és la governança intel·ligent, nosaltres el que aspirem, d'alguna manera també tenim aquest somni que parlava la Marga, no? És una organització administrativa intel·ligent estructurada al voltant d'una arquitectura integrada de serveis orientada a processos simplificats i comuns. I quins són els elements que per nosaltres són imprescindibles per aquesta arquitectura? Doncs, per una banda, qualitat de la informació, i això ho tenim a través d'un model de dades amb la dada única. Per tant, tot el que sap l'Ajuntament d'Àstem Moro ho sap, i totes les aplicacions que nosaltres adquirim obliguem els proveïdors a que s'integrin amb aquest model de dades únic, precisament perquè l'Ajuntament pugui dir de mi tot el que sap, ja sigui vingui a través del CICAL, del programa de padró d'habitants, del programa de gestió d'expedients, d'on sigui, però tot referència amb aquesta dada única. Gestió de processos i documents és fonamental. És fonamental que quan automatitzem els procediments realment fem aquesta reenginyeria i des de l'origen pensem en la transparència, pensem en la gestió documental, pensem en la protecció de dades. Com quan ens demana dret d'accés un ciutadà o una ciutadana d'un procediment electrònic, si hi ha dades personals, què fem? Imprimir, passar típex i pujar una altra vegada aquesta informació? El que hauríem de fer és, a l'origen, pensar quines són aquestes dades personals que, d'alguna manera, automàticament, en el moment que haguem de donar accés a la informació d'aquesta persona que ens ho sol·licita, puguem automatitzar. Per tant, vol dir traslladar a l'origen tota aquesta definició realment i tots aquests elements i dimensions que hem de tenir en compte, no? I sobretot, un bus de servei, és a dir, integrar tots els nostres sistemes, integrar també tots els serveis, precisament per poder oferir procediments d'extrem a extrem. I aquesta és la nostra arquitectura de tramitació. Nosaltres tenim un BPM d'un proveïdor extern, és un BPM que ens permet, en el que tenim modelitzat els 380 i pico expedients de l'Ajuntament, des de l'any 2017 que ja no tenim expedients en paper. Per sota que tenim un gestor de documents. És importantíssima incorporar el món de l'arxivística en la definició dels procediments, perquè ells tenen eines, com és el quadre de classificació documental, com és el quadre de tipologies documentals i altres eines que hem d'utilitzar també a l'inici de la nostra revisió de procediments, perquè és l'eina, aquest gestor de documents és l'eina que ens ha de permetre controlar el cicle de vida de tota la documentació i de tota la informació. I per sobre que tenim aquests serveis electrònics comuns que ens proporciona el Consorci EOC. El que passa és que nosaltres sempre reivindiquem la integració tant de l'Enotum, de l'EFAC, amb els nostres sistemes. Què vol dir amb la integració? Que si jo estic tramitant, no hagi de sortir del meu BPM per anar-me a enviar un document a través de via oberta. Que jo no hagi de sortir del meu programa per anar-me a enviar una notificació electrònica, sinó que tot el procés de cara a l'usuari sigui íntegre d'extrem a extrem. Val? Al final, no em puc estendre molt més, portava alguna mà, però veig que vaig molt malament de temps, al final es tracta d'això una miqueta, no?
de que aquí hi ha un home, però òbviament, perquè tenia aquesta diapositiva, però les dones, aquí hem d'estar fortes, doncs això, no? Que les persones al final, què hem de fer? No? Doncs, d'alguna manera estem fent un canvi cap a un nou, una nova governança, cap a un nou model d'administració pública, i al final també doncs, hem adquirit capacitats i habilitats, doncs, perquè segurament en algun moment ens trobarem com aquest senyor, no? Poder controlar, diguéssim, com va el puls de la meva tramitació a un clic i de forma fàcil. Ho deixo aquí, portava alguna coseta més, però perquè si no donarà temps. Gràcies. Moltes gràcies. Voleu intervenir jo. O demanar-li? O ells ja. No sé com anem de temps. Tenim temps, 5 minuts vosaltres, i encara tenim mitja hora per endavant per al debat. Ah, vale. Pues, bueno, jo fa molts anys que conec a l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat i als treballadors que han liderat tota aquesta transformació, però cada vegada que els sento em sorprenen. No? Són referents realment en moltes coses. Ells, de fet, són els primers que van obrir les seves solucions al Matrix i el van oferir a altres ajuntaments, però en temes de normativa, d'estratègia, de què hem de fer, cap on hem d'anar, també ho són, no? Com referent. I bueno, igual que jo parlava de solucions que han de ser compartides i comuns, pues, tota aquesta feina que han fet des de l'Ajuntament de Sant Feliu, estic segura que generosament l'oferiran, segur que ja la tenen publicada, però és que tornem a estar en el mateix. No, no pot ser que l'Ajuntament de Sant Feliu, amb menys de 50.000 habitants, faci aquesta feina. El de Gavà, tres quarts del mateix, no sé què. Per tant, és cert que inclús la metodologia i l'estratègia i les línies d'actuació i com hem de complir, també hem d'anar a una. No? I un apunt només, que segur que vols dir alguna cosa, i un apunt només que has dit, lo de la tecnologia, jo faria molt hincapié, i mira que sóc del món tecnològic, la tecnologia és una eina, és un mitjà, no és la finalitat. Ens ha d'ajudar la que sigui, però ens ha d'ajudar per allò que el nostre negoci requereix, però no és el centre. No, gràcies, Marga. Sí, i tant, que com bé deies, precisament és veritat que el gestor de documents que tenim al nostre ajuntament és un gestor que va néixer l'any 2005. Nosaltres l'any 2005 ja començàvem a assignar documents electrònics, fixeu-vos, l'any 2005, abans de la 11-2007, el nostre secretari feia un acte de fe, sempre em deia, jo, Asten, faig un acte de fe, tu em dius que això va a algun lloc i és que es guarda, no? Clar, és quan ens vam adonar realment, quan vam començar a signar documents electrònics, ens vam adonar que, clar, aquell document on anava a parar i com jo sabia que d'aquí 30, 40, 50 anys podria tornar a recuperar aquell document, no? I és quan vam començar a treballar amb aquest sistema de gestió documental integral, que per nosaltres ha estat importantíssim, i el que vam fer és que mitjançant un conveni amb la Subdirecció General d'Arxius d'aquell moment de la Generalitat de Catalunya, el Consorci AOC i l'Ajuntament, doncs, bueno, vam elaborar aquesta eina. Vam elaborar aquesta eina, entre altres coses, perquè no, en aquell moment, estem parlant en 2005, hi havia algun gestor però no s'acabava d'adequar, ara sí que hi ha més eines que s'adequen, i la veritat és que és una eina que, com bé diu la Marga, hem signat diversos convenis amb molts ajuntaments que l'estan utilitzant, no? I per nosaltres és el pal de paller d'alguna manera de tot el nostre sistema de gestió, vull dir, és importantíssim. I també vull destacar que la Marga també ho apuntava, no? Ara la Generalitat de Catalunya està coordinant també un grup de treball en el que participa el Consorci AOC, que participa en diversos ajuntaments, entre ells Sant Feliu també hi participa, però també estan les quatre diputacions que tenim i també consells comarcals per elaborar, que han elaborat un quadre de classificació documental tipus que han oferit, diguéssim, a tots els ajuntaments, i em consta que hi ha molts ajuntaments que ho estan utilitzant i que jo crec que precisament ha de ser un instrument, i és un instrument molt bo de cara a interoperar, perquè pensem que interoperar, a banda de temes tecnològics i a banda de temes organitzatius, el propi ENI, el propi Esquema Nacional d'Interoperabilitat, ens parla de la dimensió semàntica, no? La necessitat de que per poder que les màquines es puguin entendre necessitem parlar el mateix llenguatge, no? D'alguna manera,
doncs jo crec que és un instrument molt bo per avançar en aquests temes. Gràcies. David, vols alguna aportació, algun comentari? No? Val, doncs ja que gairebé obrim el debat, jo crec que han sortit, han sigut aportacions molt, molt interessants. Jo voldria destacar sobretot les paraules que em sembla que s'han anat repetint al llarg de les tres intervencions. Heu repetit molt talent, innovació, heu parlat molt de confiança, de col·laboració, també de transparència, retiment de comptes, no? I jo crec que hi ha una altra paraula també, que un altre principi, una altra paraula que seria molt important en tot aquest debat, que és tot el tema d'ètica, com introduir tota aquesta visió ètica en tot aquest món de la intel·ligència artificial per tal de respectar tots aquells valors universals, aquells valors humans, etcètera. Val? Que suposo que potser ara en el debat que obrim, potser també surten tots aquests temes. La paraula és vostra. Qui trenca el gel? Qui... Molt bé, Yolanda. Molt bé. Anna, ja? Sí? Aquí n'hi ha un, si no. La Yolanda. Havia vist la mà de la Yolanda. Qui més havia demanat? És que es grava, paraula. Yolanda. Val, i després el Josep Maria. Hola. Bé, bona tarda. Bueno, felicitar els ponents perquè han donat cada un una visió un més estratègica, no? Un cap on anem, el que tenim ara. Jo el que m'ha fet reflexionar, que a més parlava la Linda dels conceptes que s'han utilitzat, és curiós que en 10 anys hem passat d'administració electrònica a digital i ara a la intel·ligent. I estem parlant d'intel·ligent quan en alguns jocs no estem ni a l'electrònica. Cert. No? I això ens fa ballar molt el cap a tots els que, no? El David deia, necessiteu dades i ganes. No, si jo crec que ganes no ens en falten, però... I ja no és un tema de recursos materials ni de pressupostos, sinó no sé els ritmes que portem. No? Si va la tecnologia ens va a un ritme i les capacitats que té l'administració de transformar-se van a un altre. Jo els recursos em preocupen, però també penso relativament, perquè sempre hi ha solucions o possibles dreceres, penso. Avui em deia l'àrea TIC del meu departament, diu, hi ha organitzacions que, on que veuen que no tenen els perfils adequats, que amb això funció pública ja estem, no? Ja s'està treballant en nous perfils, de les descripcions de lloc de treball, que estan externalitzant els analistes de dades. No? Diu, comencem a tenir eines, nosaltres a la justícia ara ja hem treballat molt amb una eina que li diem evidència, que és de Business Intelligence, ja tenim les dades. Allò, tenim les dades, però ens falta més gent que les pugui analitzar, veure aquí, no? Quines aplicacions, quins algoritmes podrien desenvolupar. Com podem seguir aquest ritme tan bèstia, l'administració? Sí, i no ho sé, jo, ganes no ens falten, és com ho pillamos el tren, no? Com ens pugem? Jo un apunt al concepte d'administració electrònica, digital, intel·ligent, és veritat. En el fons estem parlant del mateix, però jo crec que quan va sortir el tema d'administració electrònica, de fet ho associem molt al que comentàvem abans, no sé si ha sigut el David o l'Asten, a que automatitzàvem allò que fèiem en paper, ho electrificàvem, no? Després hem après que no és només això, que hem de donar-li una volta i per tant és pensar en digital. I ara ja pensem en el que hi ha darrere, que és el servei. I per tant, jo em sap greu dir-ho, però no pot ser que una administració, petita, gran o el que sigui, pateixi cada vegada que s'ha de migrar d'entorn tecnològic, per exemple, no? Que si les dades, que si no sé què, pateix tota l'organització quan hi ha un canvi d'aquests. No, l'organització s'ha de dedicar al seu negoci. Clar que tenim pocs recursos, però és veritat que els tenim hipotecats en tasques que no aporten valor el que haurien d'aportar. Clar que aporten valor, evidentment. Però és veritat, ho hem viscut tots, aquestes migracions, canvis d'eina, de tecnologia, d'ara fusiono això amb això, bueno, era un trauma, no pot ser. Per tant, jo crec que l'administració intel·ligent, aquest canvi d'enfoc del mateix concepte és perquè anem madurant, anem aprenent i jo crec que per això anem perfilant una mica millor. No? Ara deixo els meus companys que contestin la teva pregunta, que té-la. Molt hàbil. Com... Sí, jo em passa el mateix. Jo porto des del 2002 sentint transformació, innovació i és una gran eina de màrqueting això per anar fent bullir l'olla, no? És la sensació que tenim tots. No? Ara aquest any per primera vegada, i parlo des de la meva petita parcel·la, tenim un departament d'innovació dintre del centre de telecomunicacions, però és que no tenim ni pressupost
per fer coses. I és clar, si no tens pressupost, no pots alliberar la gent que estàs fent el dia a dia per poder investigar, innovar o provar coses que potser no funcionen. I això, doncs, com ho fem? Doncs amb gent que treballa més hores del normal i per això anem a aquest ritme, perquè no tenim recursos ni potència per poder fer aquestes coses. Has d'anar demanant favors i això és molt trist i anem innovant així. I és aquesta la realitat. Vull dir, altres administracions, clar, Canadà destina cada any més de 1.500 milions de dòlars amb interès artificial. Nosaltres, si et dic el que tenim, acabem d'anar a buscar. Sí, és evident, però jo també estic una mica d'acord amb tu que a banda dels recursos, que són importants econòmics, només faltaria, però sí que crec que ens falta una miqueta aquesta visió conjunta. I aquí és veritat que és importantíssim el lideratge. Nosaltres aquest full de ruta, una miqueta, que hem parlat, hem tingut com 4 canvis de govern, canvis de govern, a més, de diferents colors i tal. Mai s'ha qüestionat. Jo, de veritat, a més, estem, precisament com que estem en un temps de canvi, perquè no ens equivoquem, la nostra, o sigui, som els que estem aquí, ningú se'n recordarà de nosaltres, quan ja canviem a la nova era, de veritat, estem en ple període de transició. Aquells que parlaven del rotllo dels papers i aquestes coses que feien tan rares. És evident que estem vivint una transició i que necessitem claríssimament una estratègia a mig llarg termini, sobretot per aunar les diferents dimensions que intervenen. Jo per això no m'agrada quan d'alguna manera es diversifica i no, aquests fan protecció de dades, no? I aquests fan el no sé què, i aquests altres fan, jo crec i reivindico el treball pluridisciplinar. Claríssimament, vull dir, és que es necessita. I reivindico també la metodologia. Nosaltres des de l'any 2000 que tenim la mateixa metodologia de que cada procediment que es vol revisar o un servei nou que es vol implantar, intervenim diferents persones que, a banda dels que tenen el coneixement, que són els del negoci, però intervenint les diferents per aportar la visió de la gestió documental, per aportar la visió de l'atenció ciutadana, per aportar, és més lent, sí que és una miqueta més lent, però és més solvent. I quan potser estem revisant el procediment de posar de llicències per les terrasses del cafè, aquesta és una cosa tan senzilla, doncs llavors els hi fem pensar, no? Els del negoci els hi diem, escolta'm una cosa, això que t'ho demanen cada any, vols dir que cal que t'ho demanin cada any? Que aquesta informació la tenim aquí? Bueno, és que ens cal... bueno, i si fem una miqueta d'esforç i posem aquesta informació ben estructurada i tal, què et sembla si fem com ens fan amb la declaració de renda, no? Jo et mostro que tu havies demanat això, em fas un xec i punto pelota. Clar, aquest tipus de coses, com que estem en plena transició, potser els del negoci, els d'activitats, potser no ho veuen, no? Però amb altres li podem donar aquesta visió. I jo sí que crec que amb el tema de lideratge i una bona, diguéssim, reivindico també la direcció pública professional. Vull dir, necessitem, direccions que realment tinguin aquesta visió estratègica i siguin capaços d'orientar l'organització cap aquí, amb totes les dificultats que té, amb les gestions del canvi, amb totes les misèries que tenim totes les nostres organitzacions, que en tenim moltíssimes, jo us he explicat aquí lo maco, però si voleu després, quan ja no es gravi, també us puc explicar misèries importants. No? Però vull dir, realment és un anar fent. Això que tenim ara nosaltres i que ens queda molt recorregut per fer, realment es va iniciar cap a l'any 2000. I ens avançàvem i potser ens equivocàvem, perquè l'any 2005 vam signar electrònicament, potser ens equivocàvem, però estem en un moment que potser també, ara estem totes aquestes metodologies àgils, no? Que diuen, pues mira, millor m'equivoco. Escolta'm, pues, a veure, mentre no sigui un tema que jo aquí també poso la meva vessant jurídica, no? Si veig, mirant que realment complim amb la normativa, però escolta'm, abans anem fent, perquè és que si no anem fent, no anem aprenent. Manteneu una miqueta, llavors aquest aprenentatge també es fa a mesura que vas fent d'alguna manera, no? Perquè hi han coses que no sabem. I el tema de l'ètica també per mi és fonamental. O sigui, de fet, tinc la sort que amb un grup que a més lidera Agustí Cerrillo,
precisament s'està parlant molt de l'impacte que tindrà la intel·ligència artificial en el dret administratiu, en la pròpia concepció del dret administratiu. I està clar que hem de tenir en compte aquests temes, perquè una cosa és a nivell tecnològic, tot el que es pot fer, que jo m'imagino veient aquestes pel·lícules que ens posava el David, és que clar, pot ser inimaginable, no? Però clar, si vulnerem drets de la ciutadania, per exemple, ojo, és cert que a més recentment s'han publicat aquestes directrius directrius d'ètica per una intel·ligència artificial confiable, això s'ha publicat per la Unió Europea, i és que és fonamental i que es basa precisament en que la intel·ligència artificial ha de ser lícita, ha de ser ètica i ha de ser robusta, hem de garantir que tot tenir els sistemes preparats perquè no ens vingui un hacker, i com li ha passat a l'Ajuntament de Jerez, que abans parlava, no? Hi ha ajuntaments que estan paralitzats. I Lloret. Lloret, vull dir, ojo, perquè això també, per tant, fixeu-vos tota la normativa que hem de tenir en compte a l'hora de posar en marxa qualsevol cosa, una app de manteniment, enteneu-me. Clar, aquest tipus de coses necessiten això que dic, lideratge, necessiten una visió molt estratègica, aunant totes les diferents dimensions i anar fent petits avanços que ens orienta l'organització cap a aquesta governança intel·ligent d'alguna manera. Sí, bé, el tema d'aquesta taula d'avui és l'administració intel·ligent. L'administració intel·ligent és la que treu profit de les seves dades, per tant, del coneixement que té. Aquestes dades, en algun cas, són dades anonimitzades que et permeten dissenyar millors polítiques públiques, i en aquest cas no hi hauria problemes, però en molts altres casos seran dades personals, s'ha fet esment en diversos moments, dades personals que els hi donarem un ús, per donar serveis directes millors a la ciutadania, els hi donarem un ús que és nou i que per tant no estava previst en el moment en què es van donar. Per tant, necessitem, com deia l'Àstia, necessitem proporcionar-li a la ciutadania el control. D'entrada, que sàpiguen quan les estem mirant, i per això el MyGov que ens ha presentat la Marga, hi havia una pantalleta en què veies doncs, quines dades teves havia consultat a alguna administració, i que puguis triar per a què vols, per a què consenteixes que s'utilitzin i per a què no aquestes dades. En aquest sentit, des del Departament de Polítiques Digitals, una de les coses que hem d'abordar l'any que ve és el repositori de consentiments, que és una de les peces del decret d'administració digital, que serà aquesta pàgina dintre de l'espai de cada ciutadà en què pugui dir, bé, doncs jo les meves dades accepto que s'utilitzin per a prestar-me serveis proactius d'avisos de beques i en canvi no accepto que s'utilitzin per a fer serveis de no sé quin altre tipus. Per tant, això és la part jurídica, això és la part tecnològica, hem de proporcionar aquesta pantalla perquè vegin què s'ha vist, què s'està mirant de les seves dades personals i perquè ens triïn quins usos volen que es tinguin, però la gran pregunta és, quan tinguin aquesta pantalla, què triaran? Marcaran la casella o no la marcaran? Què decidiran? En aquest sentit, serà molt important que en aquests projectes que tenim endavant sapiguem explicar molt bé per a què les volem i què en traurà el ciutadà de marcar aquella casella, i també és molt, molt important adonar-nos que això és una gestió de la reputació. La llista de pel·lícules que ens ensenyava el David, almenys les que conec, són històries de por, d'una manera o altra, són històries d'un potencial d'una cosa nova i de la por de que se'ns descontroli. Qualsevol d'elles, o fins i tot un llibre que és una base de tot això, que és Frankenstein, doncs és un científic boig ha creat una cosa i se li va de les mans. Doncs és aquesta la història de fons que hi ha en el fons de tot el tema aquest de la intel·ligència artificial. Llavors, fa molt pocs dies, suposo que la majoria estava ocorrent, hi ha hagut el cas de l'INE, que l'INE, l'Institut Nacional d'Estadística, va anunciar amb tota l'alegria del món que durant uns quants dies ens estarien vigilant els mòbils. Molt bé, el projecte és ben intencionat, però ho van explicar fatal i se'ls ha anat de les mans. Amb això han cremat la reputació de segurament de tota l'Administració General de l'Estat, perquè qualsevol altre projecte de demanar Big Data serà mal vist per la ciutadania. És per això que segur que ens equivocarem en l'iniciar aquests projectes, segur que ens equivocarem a nivell tecnològic, perquè hi haurà coses que fallaran, però almenys és molt important que ens les expliquem per intentar tenir una actuació coherent i que no ens equivoquem a nivell ètic, perquè si ens equivoquem a nivell ètic, llavors la ciutadania tancarà l'aixeta i no ens deixarà continuar. Gràcies. Totalment d'acord, totalment d'acord. Jo l'únic que, i a més ho llenço pel debat, que a vegades amb l'Agustí, el que el tinc aquí davant, ho hem parlat, no?
Totalment d'acord amb el tema del control de les dades. A més, jo com a delegada de protecció de dades a l'Ajuntament, és un tema... Està clar que estem la normativa de protecció de dades que tenim actualment, el reglament i la pròpia LOPD nova, d'alguna manera ens està imposant una nova cultura de gestió de les dades personals, és evident, no? De passar d'un model que teníem fins ara reactiu a un model proactiu, a pensar des del disseny i per defecte, no? El tema del tractament de les dades, ens obliga també a tenir un registre d'activitats de tractament que a més hem de publicar. Però clar, a mi, de cara a poder prestar serveis personalitzats i proactius, em fa una miqueta de ràbia haver de demanar el consentiment, i t'explico per què. Perquè, clar, d'alguna manera penso, ostres, en principi, i això és una interpretació meva total, en principi és obvi que nosaltres hem d'establir molt clarament la finalitat de les dades, claríssimament, no? Hem de dir, quan recabem dades, quina és la finalitat d'aquesta. Però també és cert que la normativa ens permet que, per finalitats que siguin compatibles, jo puc tenir l'habilitació legal, per entendre'ns. Si jo tinc habilitació legal per dir alguna cosa, per poder tractar dades d'una sol·licitud, torno amb el mateix exemple, d'una sol·licitud per posar una terrassa de cafè, jo no tinc habilitació legal per poder utilitzar aquestes dades que tinc, mostrar-li i que, com ens fan amb la declaració de renda, em marquin i ja està. Necessito el consentiment per fer aquest servei proactiu. Jo això són preguntes que llenço, és a dir, certament que ens curem més en salut demanant el consentiment i gestionant el consentiment, però potser caldria, no sé si estàs d'acord o us diu a mi, però potser caldria anar una miqueta més enllà i pensar si quan la normativa ens permet poder utilitzar les dades per finalitats que siguin compatibles amb la finalitat inicial en la qual van recabar aquella informació, això es tracta d'una finalitat compatible quan prestem serveis proactius? No ho sé, ho deixo en el debat perquè em sembla que, com molt bé dius, és un tema absolutament transcendent en aquests moments. Totalment d'acord amb tu en que, d'alguna manera, des de luego, el que hem de gestionar és aquesta reputació institucional i que la ciutadania confiï en nosaltres. Totalment d'acord. I és veritat que el tema de l'INE no va ajudar gaire. No? Però, per altra banda, ostres, hauríem de fer aquest tipus de debat de veure si realment podem utilitzar, diguéssim, sempre dintre del marc legal, però podríem arribar a prestar aquests serveis proactius d'alguna manera també més fàcil, perquè tu mateix ho acabes de dir. Què passa si no em marca la casella? M'entens el que vull dir? Clar, realment, vull dir, o potser no entenc per què ha de marcar la casella. No sé, vull dir, realment és un tema molt interessant i que jo crec que tindrà molt de recorregut perquè són coses que aniran sortint i que fins i tot a nivell de jurisprudència jo crec que també anirà sortint. No? Jo crec que s'ha de trobar un equilibri. És a dir, és veritat que, bueno, això suposo que és històric, no? Però quan es parla de temes relacionats amb el govern o amb l'Estat o exacte amb l'autoritat competent, com ciutadans som molt més estrictes. En canvi, Google sap de nosaltres, bueno, fins i tot els mitjons que portem. No? O sigui, i cada vegada que baixem una aplicació en el mòbil, perquè a lo millor la fem servir una vegada, però diem sí a todo. Sí a todo sense preguntar-nos res. I en canvi, quan surt el cas de l'INE, que com perdona, a més s'ha explicat malament, però sí que és veritat que era molt lícit, les operadores tenen aquesta informació fa anys i a ningú ens sorprèn. I ara ho té l'Estat i ens sorprenem. I em sap greu dir-ho, però jo crec que és que la ciutadania potser també ens hem de vendre millor com a administració pública, perquè què és millor, que les nostres dades estiguin en mans d'empreses o que estiguin en mans d'un govern que en teoria ha de vetllar per la nostra seguretat, per la sostenibilitat, per l'equilibri. Per tant, clar que farem bé la feina perquè som rigorosos, perquè complim les lleis, però jo crec que també hem d'explicar a la ciutadania que tampoc, bueno, no sé, és que sí a tot, és que inclús per entrar a llegir un article de qualsevol diari, ni mirem, surt no sé què de les cookies i no sé què, i diem sí, sí, que vull llegir. I en canvi, quan estem nosaltres darrere, pues, bueno, jo crec que també forma part de pedagogia. No? Alguna altra intervenció, algú més? Espera un moment que et porten el micro.
Jo és per generar una mica de... Jo en aquest sentit t'agafo al vol les paraules que has dit de que no hem de deixar en mans de lo privat tot el maneig o el dipòsit de les dades públiques, de totes les dades públiques, de les nostres, de les que doncs, podem gestionar doncs, quan fem els expedients. I això volia enllaçar amb el tema de que des de l'AOC, és a dir, jo com a gerent d'una administració pública, hem posat en marxa doncs, un gestor d'expedients doncs, que ens ha posat a disposició doncs, en aquest cas la Diputació de Tarragona, l'Actio. És un gestor d'expedients sí, sí. Doncs, que ve de lo públic, l'origen doncs, és públic i no sé si algun privat s'haurà doncs, interessat en algun moment o una fase doncs, de creixement i definició d'aquest projecte, però sí que és veritat que hi ha altres privats que estan gestionant les nostres dades públiques, o sigui, estan manejant. No sabem on estan aquestes dades, és a dir, no sabem el núvol si està a Navarra o està en un paradís, no ho sé, jo no ho sé, segurament vosaltres doncs, que sou més coneixedors, però jo crec que aquí sí que és veritat, doncs, i també enllaçant amb tema d'ètica, doncs, ostres, d'interoperabilitat, o sigui, has posat l'exemple de que hi ha una experiència pilot, doncs que sí, clar, és veritat, o sigui, classifiquem les dades, ordenem les dades, amb l'objectiu de que quan hi hagi en marxa doncs, i arxiu, siguem capaços de, en un únic lloc, tenir totes les dades ben ordenades i ben classificades, perquè clar, ara no sabem, per exemple, totes aquestes dades que s'han generat fins ara, no sabem si seran reaprofitables fins a cert punt, o sigui, les dades de Gestiona, d'Es Público, d'Apsis, d'Aitos, de tots aquests programes, seran aprofitables, es podran guardar, es podran recuperar, es podran... I tot això, jo crec que aquí, en aquest cas, i vull anar al que de la qüestió és, l'administració pública encara hauria de liderar més la gestió de tot aquest maneig. O sigui, nosaltres hauríem de disposar com a administracions públiques, parlo d'una administració petita, en comparació doncs, amb ajuntaments molt més grans o altres doncs, administracions, però hauríem de tenir més eines de les que tenim avui en dia. O sigui, sí que tenim gestors privats que venen, ens ofereixen els paquets, però nosaltres fins ara doncs, hem dit no, fins que l'administració pública, en aquest cas la Diputació, ens ha dit, escolta, tens l'eina, fes-la servir. M'agrada molt la teva intervenció. De quin ens, és un ajuntament o ets un ens públic? Consell Comarcal de l'Alcalde. Ah, ets del Consell Comarcal, perdona. Sí. A veure, és que això va relacionat una mica amb el que comentava jo del meu somni amb un model únic. Per mi, tot i que i és per entrar polèmica, també valoro moltíssim tota la tasca que ha fet sempre a Sant Feliu en coordinació i de més, però si us fixeu, tot aquest argument que feia l'ascens i de tot l'esforç que han fet i de més, s'està replicant en més llocs i no té sentit. Si tots tinguéssim el mateix repositori, amb bons filtres de qui accedeix a què, la mateixa eina, el mateix gestor d'expedients, com deia, pensant en solucions, o sigui, no en com ho fem i a través de quina eina ho fem, sinó simplement quin valor m'aporten en quant a coneixement, en quant a informació, en quant a saviesa, la piràmide aquella que us he mostrat de les dades i el que ens permeten fer. No? Jo crec que això estarem tots d'acord, que no es passa de 0 a 100 ja. Hi ha un camí, hi ha un procés, vas accelerant, i jo crec que en les transformacions i en els canvis també es produeix això. Jo crec que anem madurant i també és veritat que la tecnologia ens acompanya en aquest procés de maduració. El que dèiem d'un model únic, d'un sistema únic, imaginem per tota Catalunya, sigui Actio o Es Público o el que sigui, per totes les administracions catalanes, doncs potser és una utopia, però és que fa uns anys era impossible perquè no podíem parlar de serveis al núvol per temes de connectivitat, per temes de seguretat, mil coses. Per tant, jo crec que bueno, sí que és veritat que els primers potser se la peguen més perquè han dedicat més esforços i els que venen després fan el camí més ràpid, però jo crec que està bé visualitzar cap a on anem, no? I respecte a Actio jo crec que bueno, és una bona solució, necessita acompanyament. Ja sé que està gravat, els meus companys de la Diputació, però necessita acompanyament. Jo, si m'ho permeteu, bueno, no, jo crec que també tenim una responsabilitat nosaltres també quan dissenyem els nostres plecs administratius. Què vull dir? Jo no sé si un sistema únic o no, però hi ha empreses que estan homologades i nosaltres, per exemple, quan vam adquirir el nostre BPM, que el nostre BPM és Audifilm, nosaltres, clar, el nostre plec contemplava que complís amb l'ENI, que complís amb l'ENS i que sobretot el model de dades és nostre.
El que vull dir és que segurament, i això també, diguéssim, és un tema d'un exercici també de responsabilitat o d'autocrítica, no? Però sí que és veritat que potser inclús s'han deixat a lo millor en mans a lo millor només d'informàtics aquests plecs, perquè enteníem que això era només tecnologia. I jo, per exemple, en el plec del nostre BPM, òbviament que estava l'informàtic, però també estava la part de gestió del coneixement, que som nosaltres, no? El mateix ens va passar amb el programa de licitació electrònica que tenim. El que vull dir és que jo crec que sí que hem de fer un exercici de saber quin model de dades i quins sistemes d'informació volem tenir, quina arquitectura tenim, i a partir d'aquí els plecs que dissenyem per poder adquirir, doncs que li diem això, que les dades i els documents són nostres. Sí. Jo em trobava amb una formació que estava fent, em sembla que era a Múrcia, per l'INAP i tal, vaig fer una formació i un secretari em deia que es trobava amb un problema perquè havia de tornar a licitar el seu gestor d'expedients i resulta que l'anterior proveïdor no li donava les dades. Però això és un problema del disseny del plec. Perquè clar, jo li deia, però estava no, clar, això no estava contemplat, això ho va fer un informàtic. Clar, la culpa sempre és nostra. La culpa és informàtic, no? El que vull dir és que això és molt important, jo de veritat que les dades sempre són nostres, els altres són encarregats del tractament. El disseny dels plecs administratius és fonamental quan adquirim aquest tipus de solució que són, vamos, del cuore de l'organització. I després distingim una cosa, eh? Una cosa és l'arxiu i una altra cosa és el sistema de gestió documental. Eh? Això és molt important. Eh? És a dir, quan jo dibuixava, nosaltres tenim un gestor d'expedients, que és el que ens permet, que és el BPM, que és el que ens permet tramitar els expedients. Però la capa que hi ha per sota, que això sí que és nostra, el vam desenvolupar perquè dic perquè va ser fa molt de temps i ara ja hi ha al mercat, és un gestor de documents, que és el que permet gestionar i controlar el cicle de vida de la documentació en les fases activa i semiactiva, perquè l'arxiu anirà només allò que sigui de conservació permanent. Però de tot el que fem, fixeu-vos que en un ajuntament com el meu, que és mitjanet, nosaltres som 45.000 habitants, uns 400 treballadores i treballadors públics, estem ingressant i creant a la setmana 6.000 documents, a la setmana, i som mitjanets. Jo no vull saber el que fa la Generalitat, a nivell global, o un ajuntament més gran. No? Però és que ja tenim més d'11 milions de metadades. Tot això, o tens un sistema que et controli, que puguis saber què fas d'aquesta informació, però a nivell intern, no l'arxiu que també, perquè després nosaltres ens connectem amb l'arxiu per poder passar aquella informació o documentació que sigui de caràcter permanent, però la resta... La informació viva ha d'estar... M'enteneu? Vull dir que aquestes coses s'han de tenir de totes presents. Formes, fixa't, que encara parlem de documents. Hauríem de parlar de dades. Però és veritat que el nostre cap se'n va a allò que hem signat, allò que hem acordat, i en realitat el que volem són dades. No? Jo volia dir una cosa molt ràpida. A veure, les dades nostres les té tothom ja, no patiu. Estic segur que les empreses privades tenen totes les dades i que no ens preocupem perquè això ja està. No? Dos, comunicar. És molt important comunicar i explicar. Val? Explicar el que fem, comunicar això tot des d'un punt de vista tecnològic. Els tecnòlegs ens costa molt explicar-nos i tenim un llenguatge que no s'entén, doncs hi ha una tasca molt pedagògica d'explicar què és sobretot les noves tecnologies. No? La intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial és inevitable. Vull dir, ja la tenim, vull dir, ens agrada o no, ens faci por o no ens faci por, doncs la tenim. No? I fa por bàsicament perquè hi ha molta ciència ficció en aquest sentit i perquè és una caixa negra que no saps el que entres i no saps per què surt una cosa. Però si ens fixem, això passava fa 500 anys. Sempre hi havia algú que prenia decisions nostres d'un castell i decidia quatre coses i nosaltres anàvem tots a obeir. Més o menys és el mateix. I hi ha un tema... que referent a l'ètica, que en una jornada va sortir, no? Aquí tots més o menys tenim carnet de conduir, no? I jo, carnet de conduir, quan fem l'examen de conduir hi ha dos exàmens, el teòric i el pràctic. Ni amb el teòric ni amb el pràctic a nosaltres ens posen un problema d'atropellar una persona, dos, un nen, una dona o estranyar nosaltres.
En canvi, les màquines constantment passen aquest tipus de test. O sigui que per unes coses som molt primirats i per altres no. I és el que deia abans, hem d'anar a un punt mig. Vull dir, i un punt mig vol dir ser més àgil que no ho sem. Fa molts anys, quan fèiem una aplicació informàtica, que ens hi ha anàlisi funcional, que així reunions amb els subdirectors, amb els caps de projecte, amb els caps no sé què, era etern. És millor treure una cosa que no estigui al 100% bé i que funcioni, més o menys, i que anem arreglant. És el que deien el tema de ongoing flight. Anem volant no sé cap a on i mentre anem volant anem canviant les peces, però estem volant. És simplement això, no? I després també, per què segueix la intel·ligència artificial? Segueix per adonar-nos de coses que no en sabíem. Per exemple, hi ha una aplicació, bueno, un projecte que es va presentar, que es diu en que es participa, no, decidim.cat, o decidim. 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 Vale? Existeix. Vale, llavors, hi havia un cas del tema que la gent pot votar en què vol gastar els diners, els pressupostos. Sí, no? Processos de participació. Vale, participació. Llavors, va haver un cas doncs, que hi havia 10 o 12 projectes amb 10 o 12 pressupostos i la gent votava i evidentment s'endreçaven doncs, del més votat al menys votat. Però el sistema et donava una altra sortida. Escolta'm, si en lloc de fer aquest caca tercer, els diners els destinem a fer totes les restes, tindrem més contents a més gent. El problema és, què fas? Explica-li a un polític i dir, no, escolta'm, no facis el que vota la gent, fes l'altre que tens més gent contenta. Com ho vens, això? Això són coses que et planteja la intel·ligència artificial que amb una plataforma normal no tindríem, no? I no tinguem por, vull dir, jo penso que les persones són bones i que sempre hi haurà algun problema, però penso que la gent fa les coses per bondat i per ganes de portar, no? I jo crec que hem de mirar el got mig ple, no mig buit. I si hi ha una tecnologia o una cosa que ens pot permetre ser millors, millors persones o millors gestors, val la pena arriscar-se. Després ja crec que ho arreglarem, no? Simplement jo crec que això. Ja estem gairebé al temps de la sessió. Hi ha una última paraula. Crec que donem l'última paraula i aquí ja acabarem. Ja. Gràcies per la vostra exposició. Una cosa com a ciutadana, no? Jo he hagut de renovar 3 vegades el carnet de família nombrosa, he hagut de portar 3 vegades tota la meva documentació, entre el qual hi ha el meu llibre de família. Em vaig enfadar molt, vaig anar i vaig dir, escolteu, bueno, és igual, no va servir de res, ho vaig haver de portar. Tothom sap que estic divorciada i que he aportat 3 vegades la meva sentència de divorci sencera, amb un any de diferència. I això m'ha passat a mi, sincerament, jo em pregunto on estan aquests papers, no? Perquè algú els té per allà, triplicat, no? És que és molt curiós, acaba. És que és molt... Aleshores, vull dir, això és així, aleshores això ho enllaço una mica, jo treballo amb el sector públic, però és un sector públic raro, perquè treballo al Teatre Nacional de Catalunya, el que vol dir que per mi és molt important la marca i el branding, i jo crec que no ens venem gens bé, perquè probablement si expliquéssim als ciutadans que això és bo, però s'ha d'explicar molt, molt, però moltes vegades, de que tot això que estem fent és una cosa que està bé, junta, perquè com que vindrà igual, potser hem de gastar temps i diners i dintre d'aquests perfils que necessitem, potser també necessitem perfils de gent que sàpiga comunicar i doncs comunicar als ciutadans que és millor tenir la dada, el que deies, no l'administració que les tingui Google, perquè com que passarà igual, millor que ens hi posem, no? I jo estic preocupada pels meus papers. Perquè igual que troben la meva dada, trobaran la meva sentència de divorci. Els buscarem. Quan jo faig de ciutadana també em faig creus i tens tota la raó, però és que em sorprèn perquè precisament el títol de família numerosa és dels serveis més consultats per via oberta, o sigui, sense presentar el document de família numerosa és dels que més està consultat. Llavors és curiós que ells que proporcionen aquesta informació digitalment, en canvi, us demanin tantes coses. Sí que és veritat que, clar, som un munt de treballadors en el sector públic, a l'administració pública, i ens falta formació. Llavors, a vegades això se sap a nivell estratègic, organitzatiu o en alguns àmbits, però com deies tu, no comuniquem a la ciutadania, és que no comuniquem a les nostres pròpies organitzacions. Llavors, la persona que està atenent a la ciutadania no té ni idea de que no ha de demanar aquella informació i que donant-li un clic a no sé on li vindrà automàticament i a més en entorn digital. Per tant, és veritat, o sigui, jo de l'Astèrix i Obèlix, és el teu cas per lo que veig, però realment és que ens falta pedagogia interna inclús. Lo de la formació i lo de reciclatge de la gent, és veritat, no comuniquem ni siquiera internament. Perdó, Bueno, si us sembla, jo crec que s'han complert els objectius d'aquesta taula. Sou vosaltres qui ho heu de dir, però jo crec que hem donat una visió molt general
del que és cap on anem en aquesta administració intel·ligent, que, en què s'està treballant, com estem treballant des d'una visió més estratègica, des de totes les eines, tots els instruments, totes les noves formes de treballar, què s'està fent des de l'administració local. I crec que un dels valors més importants, el que porta més valor a això, és que tenim bastant, que tenim força clar cap on hem d'anar, no? I això és important, i a més tenim tots els instruments, tenim dades, sobretot ja que també molt clar entre el públic que hi ha moltes ganes, i per tant entre tots i també manera... hi ha molt talent, però a vegades l'hem de... El talent, segur, no? I treballant des d'una manera col·laborativa, junts, i optimitzant esforços i treballant junts, segur que doncs, almenys anirem en aquesta via. Ara vols parlar? Sí, no, una mica del cap. No, també, intel·ligència artificial també és bona per un tema. Tots coneixeu el tema STEM, el tema de la dona i tal. El sector que més ràpid creixerà és el sector de la dada, i el sector on més formació volem invertir al nostre departament és el tema de formar dones i noies des dels 4-5 anys amb temes de tecnologia i robòtica. No? Vull dir, és un tema, la sortida més ràpida serà aquesta, i per això hem d'engrescar tota la... Jo tinc 3 filles i en això estoy. Molt bé, i amb aquesta nota tan optimista i feminista donem per tancada la taula. Moltes gràcies a tots. I totes. Sí, perdona. No, ja no.